Molt bon dia a tots i a totes. Si us sembla, comencem. Disculpeu primer de tot el retard en el començament de la jornada, però és que volíem passar la jornada per streaming i hem tingut avui que parlem de tecnologia, doncs hem tingut un problema tècnic i no la podrem passar per streaming, però sí que la gravarem perquè després demà estigui a la nostra pàgina web a disposició de tots els delegats i delegades i persones que vulguin, que no han pogut venir avui i que la vulguin i necessitin visualitzar-la. Doncs bé, comencem aquesta jornada sobre noves tecnologies en ergonomia. Sabeu que des de la UGT de Catalunya, des de Salut Laboral, intentem fer jornades reivindicatives per denunciar la situació que pateixen els treballadors i treballadores als centres de treball en matèria de prevenció de riscos laborals, però també volem fer jornades que siguin formatives i informatives per millorar la nostra seguretat i la nostra salut i donar eines als delegats i delegades, als treballadors i treballadores, per poder treballar, aproximar-nos a que al final la feina sigui un espai segur i saludable i no un lloc on ens accidentem i emmalaltim. Per tant, avui parlem sobre com les noves tecnologies ens poden ajudar en el nostre dia a dia als centres de treball. Abordarem concretament les noves tecnologies aplicades a l'ergonomia, com ara les que són aplicades a l'avaluació dels riscos ergonòmics, a la formació i a l'entrenament i, sobretot, a l'automatització de les diferents tasques per evitar la manipulació manual de les càrregues, les postures forçades i els moviments repetitius. Per això tindrem també, després de la jornada, un taller d'exoesquelets perquè veieu com funcionen i com ens poden ajudar. Quan parlem de manipulació de càrregues, de postures forçades, de moviments repetitius, sempre a vegades pensem en sectors determinats de la indústria, pensem en la SEAT, per exemple, pensem en moltes empreses del sector industrial, del sector de la logística, però hem de pensar també que això també afecta a la resta dels sectors, als treballadors i treballadores que treballen a una residència, a un geriàtric, que treballen a una guarderia. És a dir, hi ha multitud de feines, de treballs, que tenen postures forçades, que tenen càrregues, que tenen sobrecàrregues, i aquesta evolució tecnològica ens pot ajudar d'una manera molt important a evitar tots aquests moviments repetitius, totes aquestes sobrecàrregues, i si evitem això, si prevenim això, evitarem també accidents de treball i sobretot malalties professionals. Perquè ho sabeu, perquè ho viviu als vostres centres de treball, els trastorns musculoesquelètics són la primera causa d'enfermetat professional i també una de les primeres causes dels accidents de treball. I per això hem d'incidir en evitar aquests trastorns musculoesquelètics i avui parlarem de com incidim en això amb les noves tecnologies. Les noves tecnologies ens ajuden molt en el nostre dia a dia, en la nostra vida diària, en la nostra feina, però sovint coneixem com les empreses inverteixen en aquesta nova tecnologia, però per qüestions com el control de la productivitat dels treballadors i treballadores, el control en les càrregues de treball, però no inverteixen en establir aquestes noves tecnologies per evitar que treballem pitjor i per fer que puguem treballar millor. Per tant, per això volem avui parlar d'això, perquè tingueu les eines, perquè coneixeu què és el que es pot fer, perquè proposeu a les vostres empreses quines són les formes que podrien millorar la manera de treballar i, per tant, per això estem aquí. I acabo parlant
estem parlant dels trastorns musculoesquelètics, de les malalties professionals, però vull fer un incís també amb els accidents de treball. Sabeu que des de la UGT de Catalunya portem molts anys denunciant la greu situació que patim en matèria de sinistralitat laboral. Any rere any augmenten el número d'accidents que tenim a la feina, augmenten també el número d'infermetats professionals i també la seva infradeclaració. No parem de repetir-ho, no parlem de reivindicar i d'insistir en que fan falta mesures importants i contundents per acabar amb aquesta xacra de la sinistralitat laboral, però desgraciadament no estem aconseguint cap canvi. Aquest any portem, els 9 mesos que portem d'any, doncs ja en són 66 persones, les persones que han perdut la vida a causa de la feina, companys, companyes, persones que van sortir un dia de casa seva per anar a treballar i que mai més van tornar. I el pitjor de tot és que la majoria d'aquests accidents de treball es podrien haver evitat. Es podrien haver evitat amb prevenció de riscos laborals, es podrien haver evitat amb bones condicions de treball i no s'han evitat. Ja no podem fer res per a aquestes persones i per a totes les persones que els últims anys han perdut la vida com a conseqüència de la feina. 505 persones a Espanya i només portem 9 mesos amb el que va d'any. Per tant, aquest any haurem de lamentar una vegada més que hi ha gent que perd la vida als centres de treball i que les empreses, desgraciadament, no estan fent tot allò que han de fer i tampoc les administracions, perquè, insisteixo, per més que ho denunciem, per més que insistim, perquè aquesta hauria de ser una qüestió central i fonamental a la nostra societat, per les nostres administracions, igual que ho és pel sindicat, perquè ningú, absolutament ningú, hauria de perdre mai la vida per treballar i per guanyar-se-la. I ara sí que, acabo donant les gràcies a tots els ponents que avui ens acompanyaran, a les Mercedes Sanchiz, al Juan Manuel Fraile, al Marc Oliver, al David Badia, al Berenguer Aler, que és Key Account Manager de la indústria Iturri, al Josep Bonet, el nostre responsable de salut laboral i a la MAMEN per preparar aquesta jornada, que espero i desitjo doncs, que us serveixi doncs, per donar-vos idees i per donar-vos la informació suficient doncs, per poder traslladar-la després a les vostres empreses. I gràcies també a José Antonio Pasadas, que com és de la casa, que participarà també, no li he donat les gràcies. Molt bon dia. Gràcies.
Perfecte. Moltes gràcies. Bon dia a tothom. Benvinguts i benvingudes a la jornada. Jo sóc en Josep Bonet, el coordinador de l'oficina tècnica, aunque no tinc cap anunci ni estic a dintre del protocol. Jo vaig a presentar a l'Enric Álvarez, enginyer industrial i doctor cum laude, que és director d'investigació del Centre d'Ergonomia Aplicada de la CNEA, amb més de 20 anys d'experiència assessorant empreses, copresident del Comitè Tècnic de Trastorns Musculoesquelètics de l'Associació Internacional d'Ergonomia i membre dels grups de treball de biomecànica laboral, d'ISO, professor acreditat de la EPM, Escola Internacional d'Ergonomia, i president de l'Associació Catalana d'Ergonomia, de la CATERGO. A més, aquest any ha rebut un premi de reconeixement per part de la NAIOS, el Premi Bullard Sherwood d'Investigació a la Pràctica Preventiva. Enrique ens farà una foto de l'estat actual de l'ergonomia i de les noves oportunitats en l'ergonomia derivada de les noves tecnologies. Esperem que us agradi i deixo pas al company Enric Álvarez. Bé, moltíssimes gràcies. Sobrava la meitat de la presentació, però bé, gràcies igualment. Jo, si em permeteu, estaré de peu i tenia una presentació que suposo que es projectarà aquí, no? Perdoneu els de les càmeres, però m'aniré movent, eh? Molt bé, siguiente. Bé, simplement presento ràpidament CNEA, Centre d'Ergonomia Aplicada. Som un centre, al final és una empresa tecnològica dedicada específicament a l'ergonomia laboral en tres àmbits. Molt de recerca, i per tant disseminació de la recerca, publicació i tot això, assessoria, treballem a ajudar les empreses i formació, sobretot d'especialistes. Siguiente. Siguiente i siguiente. Perfecte. En temes de formació, ja fa molts anys vam fer un acord amb la clínica del Laboro del Policlínico de Milano, que creiem que era un grup de recerca referent en temes d'ergonomia laboral en el món, i vam fer un acord i vam crear, a partir d'allò, d'aquesta relació, es va crear la EPM, International Ergonomics School, i ens permet, en molts països, vull dir, fem formació en molts països, nosaltres com a CNEA principalment a tota Hispanoamèrica i a Espanya, però tenim gent dins de l'escola, hi ha gent a França, hi ha gent a l'Índia, hi ha gent a Alemanya, hi ha gent a Anglaterra. Siguiente. Lo més important, fem recerca, i personalment jo estic en el grup de treball on es redacten les normes ISO d'aquest tema. Per tant, estirem 5 anys allà discutint cada frase fins que es publica. Faré 5 cèntims de què estem fent ara. Siguiente. Vaig a parlar d'ergonomia, però dins d'ergonomia un tema molt específic, que són els trastorns musculoesquelètics derivats del treball degut principalment a l'exigència física. En això és el que crec que em dedico. Evidentment pot també la càrrega psicosocial pot impactar en el desenvolupament de trastorns musculoesquelètics, sobretot en aquells treballs on la càrrega física no és rellevant, per exemple en oficines, en treballs administratius. Però en aquells on l'exigència física és rellevant, els factors psicosocials únicament modulen aquesta probabilitat de desenvolupament. Però el principal causant
generador del trastorn, del dany, és l'exigència física. I tenim, bueno, aquests són els principals trastorns que poden haver-hi derivats del treball. El que vull dir és que són molts, cada cop és un tema molt complex perquè cadascun té la seva pròpia patogènesi, vull dir, la manera en la qual l'estat de salut es va alterant fins que arriba a un trastorn diagnosticat, doncs no té res a veure un amb l'altre. I per tant, els seus generadors, què ho genera i què li fa mal i què li fa desenvolupar d'aquesta manera, cada trastorn és diferent. Per tant, quan parlem d'avaluacions de risc, d'ergonomia, de trastorns musculoesquelètics, no simplifiquem, és un tema molt complex. Següent. Bé, els trastorns han anat en creixement. Quan mirem el dany que hi havia, no només a Espanya, sinó també a Europa, hem tingut una tendència de creixement, de que cada cop hi ha més casos, hi ha més gent que es danya. Les hipòtesis de treball, de recerca en aquest tema, venen donades pel fet de que se l'ha pres atenció, se'ls han considerat, se'ls ha diagnosticat millor i se'ls ha relacionat millor amb el treball. És a dir, no és que cada cop treballem pitjor, sinó que cada cop som capaços de detectar-lo, el problema, de diagnosticar-lo millor. Vale? Tendència creixent. Següent. Però en els darrers anys, en aquests últims anys, 5 anys, 7 anys, 10 anys, s'ha estancat. I tal com deia la Núria, algo no estem fent bé. Estem fent coses, però manca. No anem a celebrar. A dir, ui, que bien ho estem fent, no? No. Continuen havent-hi casos, continuen havent-hi molts trastorns musculoesquelètics i s'ha estancat, dius, mires l'any passat, mires 3 anys enrere, dius, estem igual de malament. Següent. I els nivells d'exposició continuen sent pràcticament idèntics. El treball continua sent igual. Poca variació hi ha hagut en els darrers 10 anys en el món laboral. Següent. Bé, i dius, i per què es fa malbé la gent? Per què té una epicondilitis? O ves tu a saber què fa quan no està a l'empresa? No? Factors individuals. No? Activitats al temps lliure. Segur que s'està reformant la casa. No? Bueno, tenim factors individuals, evidentment, i ja podem esperar en una població laboral que podem arribar a tenir fins i tot un 7 i pico%. 7 i pico% des del punt de vista epidemiològic de persones en la població laboral que desenvolupin trastorn musculoesquelètic. Per tant, encara que no tinguin una exigència física rellevant. Vale? Ja s'espera, doncs degut a que els factors individuals, que ens fem grans, que fem altres coses, l'esport, el tal, vale, sí, correcte. Però és que tenim molts més. Algú està fent el treball, no? Següent. Ens requereix força. Ens requereix postures i moviments de cadascun dels segments corporals d'una manera contínua i exigent, compressions localitzades i, a més, exposició a vibracions, ja sigui amb braç o cos sencer, o en ambients termohigromètrics extrems, molt freds o molt calents. Vale? Aquests dos últims no els he posat en negreta perquè està demostrat que la seva influència sobre la probabilitat de desenvolupar el trastorn és molt més petita. O sigui, influeixen sí,
Però quan estan les altres, fixem-nos en les altres. Posem remei a les altres, que són les causants. És això. I tot això sempre en un entorn on és molt important l'organització del treball. No és, ai, és que he de fer una postura, no, però durant quant de temps al dia? No, poc temps, vale, i què més fas? No, aquesta altra postura, malament. I després aquesta altra, malament també. Vale? Per tant, anem mirant la durada d'aquesta exigència, anem mirant la repetició i anem mirant la recuperació. És a dir, ja, però ara tinc un temps que no, que estic bé, que no faig aquestes postures, no faig aquestes forces, el cos es pot recuperar. S'ha de tenir en compte tot això, per tal de dir alguna cosa, de dir tenim un problema o no. I per tant, següent, i per tant són els factors que s'han de considerar quan fem les avaluacions de riscos específiques. Correcte? Si són els factors de riscos que poden causar els trastorns, doncs tot això és el que hem d'avaluar i analitzar i mesurar per tal de dir alguna cosa, de fer avaluacions, de dir tenim un problema de quina magnitud, anem a fer alguna cosa al què. Correcte? I al final les avaluacions de riscos específiques ens han de donar resposta a aquesta pregunta. El treball pot generar o accelerar el desenvolupament del trastorn? Anem a dir-ho d'una altra manera. Següent. L'exigència física que tenim en el treball a nivell de dosi, dia tras dia, les 8 hores, és tan alta que la probabilitat de desenvolupar un trastorn que tinc és més gran que el de la població general? Si tinc més probabilitat de desenvolupar un trastorn, és que el treball m'està generant un problema. Potser no el desenvolupo mai, és una probabilitat, evidentment, però potser sí. Per tant, hem de donar resposta a aquesta pregunta, amb les avaluacions de riscos específiques. Següent. I com en això ens pot donar ajuda a la tecnologia? Tecnologia, visquem en una era, en una generació bestial, amb un desenvolupament tecnològic exponencial, que diuen que fins i tot estem a prop d'arribar a una singularitat. Que és una singularitat, que és que després ja no se sap què passarà. Diu, desenvolupa tan ràpid la tecnologia que diuen que en el 2050 potser el computacionalment un ordinador de 1.000 euros en un segon podrà fer els càlculs de tots els serveis de tota la humanitat, de totes les persones del món. O sigui, dius, si ara sembla ciència-ficció, dius, no, però potser arribem, d'aquí 30 ja veuràs. O sigui, anem així, a saco. Dius, hòstia, tanta tecnologia ha de servir d'algo, no? Següent. Perfecte. Llavors, la pregunta que faig és, la tecnologia, les noves tecnologies, poden ajudar-nos a reduir aquests riscos? O bé, següent, poden reduir la probabilitat de desenvolupar un trastorn? I en aquest sentit, bueno, porto algunes respostes, però també moltes preguntes, perquè reflexionem. Següent. El que ens trobem avui en dia, jo quan vaig a les empreses, quan demanen ajuda, quan tal, jo el que em trobo en el món laboral és això. Hola, tal com deia la companya a l'inici, vull dir, no només són línies de producció, el món laboral és molts sectors. El que ens trobem és això, avui en dia. On està la tecnologia? Ens pot ajudar? Sí, jo crec que sí. Però l'important és pensar que quan pensem en tecnologia de cara que ens ajudi
a reduir la probabilitat de fer-nos mal, de que pateixi mal la gent. Següent, ha d'anar dirigida a millorar els factors de riscos determinant. Què vol dir això, aquest insult que acabo de dir? Vol dir que en cada lloc de treball hi ha alguna característica que és la que està generant que aquesta probabilitat que amb el temps aquesta persona pateixi mal, hi ha alguna característica que ho està generant, que la probabilitat sigui alta. I pot ser diferent en un lloc de treball i un altre. Què és el que està generant que tingui tanta exigència dolenta pel cos i que amb els anys pugui patir mal? Què ho està generant? La tecnologia que apliquem ha d'anar dirigida a millorar això, no una altra cosa. Hem d'anar a buscar l'arrel del problema en cada lloc de treball. Per tant, següent, en aquests casos tenim un problema de moltes accions molt ràpides en tots tres, amb força, algunes d'elles, següent, i per tant hauríem de reduir, la tecnologia hauria d'anar dirigida a que facis menys accions i millor, és a dir, sense força. En el segon cas veiem que està contínuament fent pronosipinacions de colze, per tant, a millorar aquestes postures i moviments. Necessitem períodes de recuperació, estem exigint molt el cos, contínuament, pim-pam, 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 necessitem deixar-lo reposar, que es recuperi, hem d'incrementar temps de recuperació, períodes de recuperació al llarg del dia, potser fent control visual o pauses, o se'n va escriure o fa inventari, algo que deixi recuperar el cos. Següent, i reduir els temps d'exposició. Persones no poden estar 8 hores exposades a això que veiem. Què més poden fer? Home, doncs anem alternant, i ara poso una altra persona aquí que vagi a fer alguna cosa més lleuger. Correcte? Següent. Llavors, quan parlem d'aplicació de tecnologia, no hem d'oblidar quines són les estratègies, possibles estratègies i prioritats des del nostre punt de vista preventiu. La primera prioritat, automatitzar. Diu, sí, Enrique? Sí, automatitzar. El què? Següent. Aquelles operacions que requereixen força, la força no les ha de fer les persones, per això tenim tecnologia, la força i l'alta repetitivitat. Aquestes s'han d'automatitzar, aquestes operacions. Anem a veure algun exemple. Següent. Fixeu-vos en el vídeo de l'esquerra. Alta repetitivitat, ahir no hi ha força. Estem fent uns talls en el pa, en la massa de pa, a una velocitat increïble, subjectant un ganivet tota l'estona. Pim, pam, pim, pam, pim, pam. S'ha d'automatitzar. I això és el que vam fer. Aquesta empresa, aquest vídeo, crec que no han aconseguit que anés. Ahí hi ha un braç robot que per aire comprimit està fent els talls. I la persona ho controla. Ja està. Següent. Nivell 2 d'estratègia. Repensar el treball. Anem a repensar-ho. Ok, no és tan important o no és el cas d'automatitzar, doncs la segona prioritat és repensar. Aquest treball s'ha de fer d'una altra manera. I això ha de ser continu, utilitzant evidentment tecnologia, per això la tenim aquí. Es pot fer d'una altra manera, vinga. Hem de modificar el lloc de treball, sí, perquè no sé qui el va parir aquest lloc de treball, tan malament fet. El lloc l'hem de canviar, la màquina l'hem de modificar, les eines les hem de canviar, la tecnologia que té la persona a disposició l'hem de canviar, doncs vinga, fem-ho. Veiem algun exemple. Següent.
Fixeu-vos aquí, indústria càrnica. Bueno, no estan congelats, però està molt fred, en temperatures de conservació, aquests joncs, i això fa que treure els ganxos requereix una força important. La força no l'ha de fer les persones. Els hem de donar tecnologia, equips, màquines, eines que facin la força. I és el que tenim inventat, perquè es va inventar allà a la dreta, i treu el ganxo. I veiem com aconseguim una reducció del risc del 65%, d'una probabilitat de desenvolupar el trastorn del 30% que tenia aquesta persona, a una probabilitat del 10%. Molt bé, no? Següent. Al final, quan diem d'aplicar tecnologia en el treball, anem a aplicar-la en un sentit comú. Vale? Anem a veure, en primer lloc, si li podem posar a la persona eines o equips que poden fer aquella feina abans de convertir-los en cíborgs. Següent. Hi ha operacions que dius, home, la inversió d'automatitzar potser és molt alta. Doncs bueno, no cal automatitzar si hi ha tecnologia o es pot desenvolupar la tecnologia que la persona pugui fer aquella operació sense tenir cap exigència. No has posat a cap risc. No li posem cap equip, utilitza un manipulador i a sobre manipula tres capses de cop, augmentem la productivitat, diem a l'empresa, espera, para, sí, ara puc produir el triple, sí, però no serà el triple, serà el doble, guanyem temps. Per què? Per fer més pauses. I tots contents. Següent. Següent. I per últim, l'organització del treball. Molt important, i quan parlem de tecnologia a vegades ens podem oblidar. L'organització del treball. Controlar els temps d'exposició. Anem a veure un exemple. Següent. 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 Bueno, tenim una persona exposada, manipulant safates amb pa, exposada a un risc significatiu, un índex de risc, tal. I si la rotem amb aquella altra que sembla que el risc és verd i cada hora alternen. Diu, ara em toca a mi, ara a mi. Vale? I cada hora canvien. Bueno, doncs, al final, fixeu-vos, podem reduir la probabilitat del dany, la podem reduir un 8%. Pot ser d'un 1,6 de risc a un 0,95. Déu-n'hi-do. Perfecte. Simplement amb això. Següent. Següent. I següent. Vinga. Següent. O afegint pauses. Això és molt comú. Trepitjo moltíssimes empreses de tot Espanya, de tots els sectors productius. És molt comú trobar-me convenis signats que són jornades de 8 hores només amb una pausa de 20 minuts. Voldria veure el gerent o el president d'aquesta companyia només parant 20 minuts al dia. És bestial, 20 minuts només. S'ha de parar més, i sobretot quan hi ha una exigència física. Fixeu-vos com es redueix els riscos quan afegim dues pausetes. De 8 minuts cadascuna, no gaire. No passa res. Següent. Següent. Següent, següent. Següent, següent. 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 Vale. Quan parlem d'indústria 4.0, en el fons què és la indústria 4.0? Simplement és disposar de dades. És tenir un sistema productiu, una empresa, on disposes de dades en temps real, s'està mesurant tot, s'està enregistrant tot, disposes de dades, que analitzant-les potser prens alguna decisió productiva intel·ligent. Entre tot això es pot mesurar, que es pot disposar en temps real, un exemple que us porto és, es pot saber en temps real què està fent cada persona en l'empresa.
en quin ritme està treballant i amb quins pesos, o quin pes ha agafat ja, o quin pes és el següent que agafarà. Això es pot saber. Si sabem això, podem saber en temps real quin risc té, quina probabilitat té de desenvolupar el trastorn i, per tant, prendre mesures intel·ligents per tal de que no pateixi mal, de reduir-lo. Següent. Per tant, un projecte que estem fent amb una empresa logística molt gran a Europa és precisament això, en base a la setmana des d'ara, 7 dies cap enrere, analitzant el risc que l'ha comportat, prendre decisions de dir quines tasques farà avui aquesta persona i fer-ho amb cadascun dels milers de treballadors que hi ha. Per què? Perquè quan acabi, següent, per saber on estem i que quan acabi el període de temps aquella persona tingui un risc acceptable. Per tant, la tecnologia i aquest control de temps ens pot ajudar. Següent. Compte amb la transferència de riscos quan fem aplicació tecnològica. Sense pensar, perquè podem fer, oh, que bé, tecnologia, vinga, va, va. I resulta que aquesta persona, ara en comptes de tenir el risc de lumbalgia aguda, té un risc de rotura del manguito de los rotadores en les espatlles, perquè està així el 80% del temps. Per tant, fem-ho bé, fem-ho pensant. Següent. A dia d'avui, següent. Frases que encara em diuen, això és dels darrers 2 anys, que m'han dit a mi quan ja tinc confiança en gerència, en enginyers, en tal, com sóc enginyer jo els agafo confiança a tots. I quan ja estan en confiança em diuen coses com aquesta. És que este oficio és així. És que si roto el personal se pierde tiempo. Es que esta tarea solo tengo estos 3 para hacerla, porque requiere tanta habilidad que si pongo a otro no me sacan el trabajo. O fins i tot m'han arribat a dir això. Què vols fer aquí? Si aquí la gent és feliç. En línies de producció, aquí la gent és feliç. Clar, tenim un pensament humà lineal. I la tecnologia evoluciona exponencialment. Potser no està generant un risc psicosocial i requereix a més també canvi cultural. Per tant, jo crec que és un tema que no podem oblidar. Següent. Conclusions. El desenvolupament tecnològic hem vist que, i tenim tots clar, que genera oportunitats per incrementar el benestar de les persones. Quan parlem ja de l'entorn laboral, hem vist que és necessari tutelar l'aplicació tecnològica. És a dir, no es pot fer tecnologia. Per què? Perquè si no la tutelem, el primer és tecnologia per què? Per produir més barat, per tenir més beneficis. I dius, perdona, i les persones? Hòstia, m'havia oblidat. Per això hem de tutelar perquè estigui ahí això. I no oblidar els principis preventius, les estratègies que he comentat, repensar el treball, reduir la càrrega, assegurar l'aplicació del marc legal europeu, que el tenim prou bo, prou protector, però no s'està complint. I dius, bueno, és que la tecnologia va massa ràpid. Bueno, doncs si no tenim disposicions legals que parlin d'aquest tema, busquem normes ISO, que van prou ràpides, que tenim normes ISO de tot avui en dia. I, bueno, en definitiva, jo crec que avui en dia aquesta tutela d'aplicació de la tecnologia, els delegats i les delegades de prevenció tenen un paper fonamental. Així que continuem comptant amb vosaltres. Moltíssimes gràcies. Muchas gracias, Enrique.
Espectacular. He visto en tu boca palabras que suelo decir yo. Has tirado mucho por el tema real que está pasando en el mundo de la prevención. La culpa siempre es del trabajador, nunca de la empresa. Y nos tratan como si fuésemos, no sé, un número. Para ellos somos un número productivo y tú nos has abierto un poco la puerta a que realmente no lo somos. El poder de los delegados y delegadas se tiene que ejercer. Tenemos ese poder como representantes de las personas trabajadoras y debéis de ejercerlo, compañeros y compañeras. Gracias y hasta la próxima. Ha sido un placer. ¿Sí? Continuamos. A continuación es la mesa de buenas prácticas. Como comentaba Nuria anteriormente, desde la UGT de Cataluña hemos intentado el ser propositivos, además de reivindicativos. Por tanto, entraremos a que nos cuenten diferentes empresas qué es lo que están haciendo en la mejora de las metodologías y herramientas para dotar a las empresas y a los trabajadores sobre nuevas metodologías o nuevos manipuladores, etcétera, en ergonomía. A continuación, Mercedes Sanchís, del Instituto Biomecánico de Valencia, también conocido como el IBV. Es un centro concertado entre el Instituto Valenciano de Competitividad Empresarial y la Universidad Politécnica de Valencia y el Govern de Valencia, y es una referencia en I+D en ergonomía a nivel internacional. Mercedes, a més, es doctora en Ingeniería Industrial y MBA. Actualmente es directora de Innovación de Bienestar y Salud Laboral. Ha participado como autora de diferentes capítulos de libros y ponencias y congresos, tanto a nivel nacional como internacionales. Ha venido desde Valencia para contarnos las innovaciones que están llevando a cabo en su empresa en las evaluaciones de riesgo ergonómicas y la formación mediante entornos virtuales. Muchas gracias. ¿Coges este micro? Sí. Vale, lo voy a levantar también. Vale. Muchas gracias, Mamen. Bueno, muchas gracias. Yo faré la ponencia en castellà, Eusent es el meu idioma de treball, me comunique millor. Si voleu fer-me les preguntes en català valencià, que és el que jo parle, sense problemes, però em permeteu que faci la ponència en castellà. Ara canvia el chip, me passa en castellà. Buenos días a todos. Como comentaba Mamen, yo lo que os voy a contar es cómo trabajamos en el Instituto de Biomecánica de Valencia para ayudar con las nuevas tecnologías a los servicios de prevención, a los prevencionistas, ergónomos, ergónomas y a las personas trabajadoras a mejorar la ergonomía y, por tanto, reducir esos trastornos musculoesqueléticos que, como comentaban anteriormente, es la principal causa de baja laboral y sigue siéndola después de no sé cuántos años de ley de prevención, no sé cuántas evoluciones, no sé cuántas tecnologías y nos encontramos... Bueno, seguimos encontrando puestos de trabajo como los que ha mostrado Enrique.
Antes que nada, contaros un poco quiénes somos. El Instituto de Biomecánica de Valencia, como comentaba Mamen, somos un centro tecnológico, estamos ubicados en la Universidad Politécnica de Valencia y nuestro objetivo es conocer cómo se comporta nuestro cuerpo, cómo se comporta el ser humano y cómo interaccionamos con diferentes productos, entornos y servicios. Y entre ellos, pues cómo interaccionamos con el puesto de trabajo a nivel ergonómico. Para ello, nuestra área de I+D, como nuestro objetivo es conocer cómo es el ser humano, nuestra área de I+D se divide en 5 áreas de conocimiento, digamos. Una es antropometría 3D, que nos permite conocer cómo somos por fuera a nivel antropométrico, cómo nos diferenciamos por sexos, por edades, por etnias, etc. Funciones humanas, que nos ayuda a conocer cuáles son las capacidades físicas de las personas. Factores humanos nos ayuda a conocer cómo son nuestras capacidades cognitivas, cómo nos relacionamos, pues, por ejemplo, con un panel de una máquina. Necesidades y preferencias de las personas, su nombre lo indica, y biomecánica de los sistemas corporales, cómo es nuestro sistema musculoesquelético por dentro, lo que nos permite conocer cómo se comportan nuestros huesos, músculos, etcétera, y por tanto empezar ya a trabajar en predecir cuándo nos vamos a lesionar o cuándo vamos a sufrir un trastorno musculoesquelético, teniendo en cuenta tanto factores laborales como factores personales, como comentaba Enrique. Ay, perdón. Mucho mejor. Con este conocimiento que generamos en estas 5 áreas nos permite desarrollar proyectos en muy diferentes sectores como automoción, deporte, hábitat, etcétera, y entre ellos salud laboral, que es el área que yo dirijo y lo que os voy a contar hoy. Vale, ¿cómo aplicamos las tecnologías o para qué utilizamos las nuevas tecnologías en el IBV para el ámbito de la salud laboral? Pues trabajamos sobre el puesto de trabajo y trabajamos sobre las personas. Evidentemente, cuando trabajamos sobre el puesto de trabajo, también trabajamos sobre las personas, pero yo lo he querido distinguir un poco también para ver la parte de evaluación y adaptación de puestos y la parte de formación, gamificación, feedback a las personas, etcétera. En el puesto de trabajo trabajamos desarrollando evaluaciones de puestos de trabajo o tecnología para ayudar a los prevencionistas y las prevencionistas en la realización de evaluaciones de riesgos ergonómicos y además en la adaptación posterior. Uno de los principales problemas que existe es que las evaluaciones de riesgos ergonómicos son muy costosas de hacer, muy tediosas y en la mayoría de los casos o no se hacen o se hacen únicamente con una persona ocupando ese puesto, cuando el mismo puesto de trabajo puede ser ocupado por una persona que mide 1,80 y una persona que mide 1,50, ¿de acuerdo? Y evidentemente las diferencias son abismales. Para trabajar en la evaluación del riesgo ergonómico, el IBV tiene 40 años de historia, pues hace 20 años, cuando empezábamos con esto de los software, desarrollamos un software de evaluación de riesgos ergonómicos. Esto es tecnología, no es nueva tecnología, como os imagináis, pero bueno, eran nuestros primeros pasos. Sin embargo, seguíamos viendo que todavía no se hacen evaluaciones de riesgos ergonómicos o no se hacen suficientes. ¿Por qué? Pues bueno, cuando preguntamos las necesidades y preferencias de las personas, y en este caso de los prevencionistas y las prevencionistas, nos decían, es que me cuesta 4 veces más evaluarlo que tomar las medidas, o cuesta muchísimo tiempo hacer una evaluación de riesgos ergonómicos, no tengo tiempo para hacer todas las evaluaciones de todos los puestos con todas las personas que los ocupan, o puestos raros es muy, muy complicado, en algunas metodologías de evaluaciones de riesgos ergonómicos es muy subjetivo, sobre todo cuando voy a clasificar cuál es la postura que tiene el trabajador o la trabajadora de cuello o de espalda. O si voy a utilizar electromiografía o sensores, no puedo invertir tanto tiempo y parar la línea de producción para instrumentar y ponerle sensores a los trabajadores y las trabajadoras, después medir, no me da tiempo, ¿de acuerdo? Entonces, las nuevas tecnologías pueden hacer algo para ayudarnos a solucionar ese problema que están teniendo los ergónomos y los ergónomas. Pues sí, este señor se tenía que mover. Ay. Vale. Bueno, es igual. Podemos utilizar la inteligencia artificial y concretamente el deep learning para conocer en qué posición está en cada momento cada uno de los segmentos corporales de las personas, cada uno de los segmentos corporales que necesitamos conocer para hacer las evaluaciones de riesgos ergonómicos. ¿Qué conseguimos con ello? Conseguimos reducir el tiempo invertido en el análisis de vídeo, porque el análisis ya lo está haciendo la tecnología. La persona, o el ergónomo o la ergónoma, no está aportando valor en ese análisis de vídeo. Lo que necesitamos es que aporte valor en solucionar el problema que la tecnología ya va a detectar.
El análisis de posturas es más objetivo. Veamos que uno de los problemas que nos decían los ergónomos y ergónomas es que a veces es muy subjetivo. Pues esto objetiviza, porque es la red neuronal la que me dice en qué posición están los segmentos corporales y no es la propia persona que está haciendo la evaluación. Y por último, el sistema es no invasivo. Lo puedo hacer de una forma rápida, de una forma aportando valor donde realmente se me requiere, sin necesidad de parar la línea productiva, instrumentar a la persona, analizar después, etcétera. ¿De acuerdo? Entonces, esta es una de las aplicaciones que han dado lugar a una nueva aplicación web que se llama ErgoIA, que lo que consigue es, como comentaba, ahorrar tiempo. Pasamos de que una evaluación de riesgos ergonómicos nos cuesta costarnos tres horas a costarnos 5 horas. Entonces ya entramos también, que antes lo comentaba con un compañero, entramos también a que desde los CEOs ya nos empiecen a escuchar, de, bueno, pues esto ya es productividad, esto ya está impactando, ¿de acuerdo? Ya ahora podré hacer 6 evaluaciones en el mismo tiempo, ¿de acuerdo? Elimina los sesgos porque eliminamos la subjetividad, reduce costes, evidentemente, porque reducimos tiempo y simplifica porque no requiere ninguna instrumentación, no requiere calibración del espacio, únicamente es grabar con un dispositivo móvil y enviar ese vídeo a un servidor que hace el análisis. Lo bueno de la inteligencia artificial, ¿puedes darle al vídeo, porfa? Uy, es un link de YouTube. ¿Qué es lo bueno de la inteligencia artificial? Que a diferencia de los algoritmos que existían anteriormente, la inteligencia artificial aprende, ¿de acuerdo? Va. No funcionaba, ¿eh? Creo que Noelia tenía el link. Bueno, aprende. Entonces, a medida que este software, esta aplicación web se va utilizando más, cada vez es más fino, acierta más con las posturas y es capaz de analizar más puestos de trabajo. Y además, el hándicap inicial que tiene este sistema, que es que cuando yo dejo de ver el brazo, el sistema cree que ese brazo ha desaparecido y que por arte de magia esa persona deja de tener brazo, a medida que va teniendo, que vamos entrenando esa red neuronal, ya es capaz de predecir dónde se encuentra ese brazo. ¿De acuerdo? Entonces, si no, da igual, ¿eh? ¿Lo tenéis o lo dejamos? ¿No lo tenéis? Vale, pues no pasa nada, seguimos. Perdón, que me quedo un poco bloqueada. Otras utilidades que tenemos otros usos que tenemos para la tecnología es la adaptación de puestos de trabajo, ¿de acuerdo? Uno de los grandes hándicaps que tienen muchas veces las empresas es que cuando una persona trabajadora coge la baja, se va a la mutua, lo recuperan. Principalmente se recupera para la vida normal, pero muchas veces no se acaba de recuperar, como sabéis, seguro, para volver a ocupar su puesto de trabajo. Vuelve a incorporarse, a las pocas semanas vuelve a tener esa lesión, vuelve a caer de baja y ahí se requeriría una adaptación del puesto de trabajo, porque esa persona o no ha quedado recuperada del todo o ha quedado con alguna discapacidad que le impide ocupar ese puesto de trabajo de nuevo, ¿de acuerdo? Entonces, ¿qué permite este software? Pues permite cruzar datos sobre las capacidades que tiene la persona trabajadora cuando le ha ocurrido eso o cuando ha tenido una baja de larga duración o cuando nos estamos haciendo mayores y nuestras capacidades no son las que eran, con las demandas del puesto de trabajo, ¿de acuerdo? Cuando hacemos ese cruce, podemos encontrar desajustes que este software identifica y permite adaptar el puesto de trabajo en esas tareas concretas, ¿de acuerdo? Completamos un cuestionario. El servicio de prevención completa un cuestionario de cuáles son las tareas y requerimientos de ese puesto de trabajo. El servicio médico junto con la persona trabajadora, cuáles son las capacidades que tiene esa persona en ese momento para realizar esas tareas. Cruzamos y encontramos los desajustes entre las capacidades y los requerimientos de tareas fundamentales o tareas ocasionales. Pero podemos ir un pasito más allá. A lo mejor yo sí que puedo hacer esa tarea, pero no la puedo hacer 8 horas descansando 20 minutos. A lo mejor la puedo hacer media hora, la puedo hacer 2 horas, pues veamos cómo lo podemos hacer. Podemos hacer una ejecución de un protocolo de simulación en el que tú simulas que estás haciendo tu trabajo y hacemos unas pruebas en las que medimos frecuencia cardíaca, medimos esfuerzo y, bueno, medimos dolor subjetivamente, el dolor que nos indica la persona que está realizando la prueba, y a partir de ahí identificamos cuánto tiempo puede estar realizando esa tarea y en cuánto se tiene que modificar, ¿de acuerdo? Y además podemos hacer pruebas
biomecánicas para ver cómo de afectada está o no esa tarea, esa capacidad, perdón. A partir de ahí obtenemos un informe en el que podemos conocer las tareas fundamentales y las tareas ocasionales que realiza la persona trabajadora, si la alteración física que tiene para realizarla es leve, no tiene ninguna, o sea que su capacidad es normal, o tiene una alteración significativa, lo que implicaría que no podría realizar esa tarea tal cual está y requeriría de una adaptación o de una modificación, un rediseño del puesto de trabajo, un poco como comentaba Enrique también. Y ahora ya nos vamos a las personas. ¿Cómo podemos innovar para ayudar a las personas a conocer cómo expuestas están a un riesgo ergonómico o cómo modificar la forma en la que realizan esas tareas? Evidentemente, partimos de que ese puesto, desde el punto de vista ergonómico, es adecuado y que la empresa ya ha hecho el esfuerzo de adaptar ese puesto de trabajo. Pues ahora veamos cómo podemos ir a la formación. En primer lugar, juegos serios. Esto tiene muchísimos años ya. Es lo que llamamos en su momento Serious Games, que son juegos que con vídeos e imágenes los trabajadores tenían una aplicación móvil y los trabajadores tenían que contestar a una serie de preguntas, pues sobre todo pensando en trabajadores como del sector de la panadería, donde son autónomos y autónomas y es más complicado acceder a formación para conocer cómo deben realizar algunas de las tareas. Pues bueno, este tipo de soluciones tenía bastante aceptación. Y ahora, donde estamos poniendo más el foco, sobre todo cuando pensamos en las nuevas generaciones más, es en la realidad virtual, ¿de acuerdo? En la realidad virtual, esto es un proyecto que hemos hecho para la Consellería de Educación de la Generalitat Valenciana, para los estudiantes de FP, porque evidentemente, cuanto antes empecemos a formar a las personas en este tipo de riesgos, en conocer que existen los riesgos ergonómicos, qué son, cómo identificarlos, tanto cuando eres persona trabajadora como cuando te vas a dedicar a la prevención, porque esto está pensado para cualquier estudiante de FP. En FP tienen una asignatura que se llama Formación y Orientación Laboral, en el que les explican temas laborales, entre ellos riesgos, prevención de riesgos, y uno de ellos es riesgos ergonómicos. Pues bien, con ¿el vídeo funciona? Ahí abajo, al lado del logo. Vale, aquí los estudiantes cuando se ponen el móvil dentro de la cajita que habéis visto, del cardboard, para que sea más económico, entran a esta escena y ven a cuatro personas realizando cuatro tareas diferentes. Se van acercando a cada uno, ya me hago presentación. Moviéndose por dentro del entorno virtual, se pueden acercar a cada uno de estos puestos y en cada uno de estos puestos tienen, por un lado, más información sobre cuánta carga manipulan, cuánto rato pasan en el puesto, si rotan o no rotan, cuándo hacen descansos, etcétera. Y ellos tienen que ser capaces de identificar a qué tipo de riesgo están expuestos y para un nivel ya superior, que no es formación y orientación laboral, sino ya cuando estudian prevención, qué metodologías se utilizarían para hacer evaluaciones de riesgos ergonómicos, etcétera. ¿De acuerdo? Entonces, cuando salen por la puerta de la escena, les da la puntuación, les dice qué preguntas han acertado, cuáles no y por qué. ¿De acuerdo? Entonces, esto es un poco para, de una forma más divertida, pues que se formen en identificar este tipo de riesgos. Nuestro objetivo ahora es avanzar en otros sectores, porque el sector industrial, digamos, es el más recurrente, pero existen otros muchos en los que también tenemos que trabajar. ¿Qué otra forma tenemos de trabajar sobre las personas? Pues darles feedback en tiempo real de lo que está pasando o de cuándo están expuestas a un riesgo ergonómico, principalmente por posturas forzadas. En este caso, es un proyecto europeo que terminó hace pocos meses, en el que dentro de la ropa laboral, los trabajadores llevaban una serie de sensores que nos permitía identificar en tiempo real cuándo estaba expuesto a una postura inadecuada o cuando su ritmo cardíaco era demasiado elevado, está pensado para personas mayores, cuando era demasiado elevado debía bajar el ritmo y eso le mandaba una serie de señales
a su móvil unas vibraciones y unos pitidos en el que él sabía identificar o debía haber estado formado previamente para identificar en cada caso cuál es el problema y por qué el móvil le estaba vibrando, ¿de acuerdo? Y poder rectificar en la medida de lo posible esa postura. Si no se puede modificar esa postura porque el puesto no lo permite, entonces es trabajo del servicio de prevención modificar ese puesto para que el trabajador o la trabajadora puedan hacer ese trabajo de una manera adecuada. Por eso el servicio de prevención contaba también con un dashboard en el que le iba acumulando toda la información de todos los trabajadores, ¿de acuerdo? A lo largo de la jornada laboral. Un sistema que desarrollamos nosotros, en este caso para el sector del mármol, es un sistema también de sensores para obtener información en tiempo real. El puesto de trabajo, por ejemplo, que ha enseñado antes Enrique, en el que manipulaban, era harina, ¿no? Sacos de harina con un ingrávido, pues esto lo que busca es, que en este caso son puestos muy similares, es colocarle una serie de sensores, el trabajador lleva este dispositivo en el bolsillo y cuando levanta los brazos excesivamente o levanta los brazos por encima del hombro, recibe una vibración que le indica que está adoptando una postura inadecuada y que por tanto tiene que modificar esa postura. Estamos hablando de puestos en los que los trabajadores o las trabajadoras tengan capacidad de modificar esa postura, ¿de acuerdo? Como es este caso, por ejemplo, y podría ser en algunos momentos, podría ser también el del ingrávido de la harina. Pero estos sensores, este vídeo no lo voy a poner. Voy a pasar ahora, el vídeo ese no lo voy a poner ya. Voy a pasar ahora a hablar de otras nuevas tecnologías que después nos contará Iturri con más detalle. Es el tema de los exoesqueletos. Nosotros hemos hecho algunas pruebas. Yo no me quiero centrar en los exoesqueletos porque nosotros no somos ni fabricantes ni somos diseñadores de exoesqueletos. Me quiero centrar más en la tecnología que utilizamos para analizar el impacto que tienen esos exoesqueletos en la carga laboral. ¿De acuerdo? ¿Qué utilizamos para analizar el efecto del exoesqueleto? Porque muchas empresas cuando quieren implantar exoesqueletos en sus líneas de producción nos llaman para ver si realmente va a servir para algo o no la introducción de ese exoesqueleto en su línea de producción, ¿de acuerdo? Entonces, utilizamos electromiografía para medir cómo se modifica la carga muscular que soporta cada grupo muscular que entra en juego para la realización de esa tarea. En este caso, era en Ford, los coches les pasan por encima y están con el destornillador apretando 2 horas y media, creo, porque sí que rotan. Y después queríamos también, con el sistema de captura de movimientos, conocer si adoptaban algunas posturas inadecuadas, que debido a que llevaban el exoesqueleto, modificaban la postura de trabajo y incurrían en un riesgo ergonómico que previamente no tenían. ¿De acuerdo? Lo que vimos, pues que la actividad muscular en el deltoides bajaba un 34%, bastante, bastante importante, lo que disminuía el riesgo de fatiga y, por tanto, el riesgo de lesión. En el trapecio medio bajaba un 18%, también bastante, bastante importante. En el dorsal no notábamos nada y en el erector espinal sí que notábamos un aumento de un 6% aproximadamente, ¿de acuerdo? Debido principalmente al peso del exoesqueleto. No se consideró importante porque es un 6% en un músculo muy grande, pero bueno, tenemos que tenerlo en cuenta también que el peso del exoesqueleto no puede ser ilimitado. En el rango de movimientos no observamos nada y ya voy acabando. Y otro que hicimos también es sobre un exoesqueleto lumbar. Trabajamos de la misma manera. Aquí ya no voy a presentar resultados porque ya no me da tiempo, pero sí que os quería enseñar. Dime que este vídeo sí que funciona, porfa. No. Bueno, es igual. Esto es un modelo biomecánico que lo que me permite es conocer cuál es la carga muscular que llega a los músculos que no soy capaz de instrumentar y a las articulaciones que no soy capaz de instrumentar, ¿de acuerdo? Entonces, aquí yo instrumento una serie de músculos del cuerpo, mido las presiones plantares y mido los movimientos de algunos segmentos corporales y mediante algoritmos soy capaz de conocer cuánta carga está llegando a las diferentes articulaciones y cuánta carga están soportando los diferentes músculos. Y lo quería mostrar como nuevas tecnologías también. Y ya una mezcla de exoesqueletos con tecnologías de medición es un proyecto que hemos desarrollado para la empresa Bimbo, en el que quería, además de proteger a sus personas trabajadoras, conocer a cuánta carga estaban siendo sometidas estas personas durante su jornada laboral y que eso le permitiera generar rotaciones o generar
donde una persona de la primera parte de la semana tenía una carga elevada, pues llevarla a otro puesto donde el resto de la semana pudiera bajar la carga de trabajo, ¿de acuerdo? Entonces lo que hicimos fue colocar los sensores inerciales del sistema que habéis visto que desarrollamos para el mármol en un exoesqueleto y validar el sistema, ¿de acuerdo? Entonces, bueno, la verdad es que el resultado ha sido bastante, bastante interesante, y aquí lo que medimos son posturas forzadas, porque estamos hablando principalmente de personas que reponen en tiendas, donde las tareas de trabajar por encima del hombro o agacharse y arrodillarse para colocar los productos en las tiendas es bastante importante. Y otro proyecto con el que estamos trabajando ahora, que esta ya mezcla sensórica con inteligencia artificial, con exoesqueletos, es el desarrollo de un exoesqueleto semiactivo para actividades de rescate. ¿De acuerdo? Es un exoesqueleto que está pensado para actividades principalmente para Cruz Roja, Guardia Civil de Montaña y para bomberos, que son los que están participando en la validación del proyecto. Para Guardia Civil de Montaña, para rescates, y para bomberos principalmente, para una de las tareas más duras que hacen, que es la excarcelación de personas que han tenido un accidente de tráfico, donde la fuerza que tienen que ejercer es muy elevada. Entonces, ¿qué necesitamos aquí? Pues necesitamos actuadores que hagan esa fuerza que la persona trabajadora no puede realizar o no debe realizar porque es excesiva. Necesitamos sensores que identifiquen cuándo tienen que hacer esa fuerza y en qué medida tienen que ejercerla, cuánta, para no hacer fuerza excesiva y provocarnos una lesión, y que también nos midan cuánta es la carga física a la que está sometida esa persona trabajadora, que nos permita calcular también cuál es la jornada de descanso que debería tener después de realizar este tipo de tarea. Este proyecto acaba de empezar, lleva 6 meses aproximadamente, pero bueno, esperamos que dura 2 años y medio, pues en 2 añitos veremos un poco los resultados. Y ya la línea más puntera que estamos desarrollando ahora es el gemelo digital humano, que en base a toda la tecnología, la inteligencia artificial en la que estamos trabajando y los modelos biomecánicos que habéis visto, poder predecir cuando una persona va a sufrir un trastorno musculoesquelético derivado del trabajo al que están sometidos. Para eso, como bien ha dicho Enrique, no tenemos suficiente con la información de la jornada laboral, del puesto de trabajo, sino que necesitamos información del humano real. Necesitamos saber de qué sexo es, qué edad tiene, cuántos años lleva en ese puesto de trabajo, si ha tenido lesiones previas, si tiene alguna patología. Todo eso alimenta el gemelo digital humano y puede interaccionar. Ya nuestra visión a futuro es que eso se cruce con la industria 4.0 y sea capaz de modificar el proceso productivo si esa persona está a punto de sufrir una lesión o puede sufrir una lesión, o nos indique cuáles son las rotaciones que tiene que realizar esa persona para reducir su riesgo de lesión. Como bien ha dicho Enrique también, hay muchos debates aquí, que seguro que muchos estáis pensando, muchos debates de la información personal, de qué pasa con los datos, de qué pasa con... Eso es un debate que, creedme que en el Bionic, en el proyecto europeo que os he presentado antes, la tecnología estaba superada. El principal problema, el principal escollo que hemos tenido en ese proyecto ha sido la compartición de los datos por parte de las personas trabajadoras, y eso que era un proyecto de investigación. Entonces, sabemos que aquí tenemos un reto que no sabemos si seremos capaces, no a nivel tecnológico, sino a nivel cultural, pero bueno, creemos que es el futuro y estamos ya trabajando en ello. Y hasta aquí lo que os quería mostrar. Muchas gracias. Muchas gracias. Esto es presente, no es futuro. Esto ya lo están llevando a cabo y hay que coger ideas para implantar en vuestras empresas. A continuación viene la ponencia de Cobots, y en la cual tenía que participar el señor Josep López del Tecnocampus de Mataró. Desafortunadamente esta semana tuvo un accidente y no ha podido venir. En su lugar viene Juan Manuel Fraile, que es el responsable del Servicio de Prevención Mancomunado del Grupo Volkswagen en España. Es diplomat en Relacions Laborals i llicenciat en Ciències del Treball. Porta més de 20 anys al món de la prevenció i, a més, és amic de tots els membres de la TPRL, de l'Oficina Tècnica de Prevenció de Riscos Laborals, amb la que va col·laborar fa molts anys. Li volem agrair la seva enorme disposició, ja que li van avisar que necessitàvem aquesta ponència dilluns passat a la tarda i es va oferir
Gratament. Ve a contar-nos una altra feina que es fa servir en, per altres qüestions, que és els cobots, que per reduir els factors de riscos ergonòmics i la seva experiència a SEAT quan, quan es implanten. Moltes gràcies. Sí. Hola? Sí, m'escolteu? Perfecte. Molt bé. Doncs el primer de tot, bon dia a tothom. Moltes gràcies, Mamen. Com no havia de venir, no? Ja ha comentat la Mamen que jo vaig començar, quan jo estava estudiant prevenció de riscos laborals, un dels meus períodes de pràctiques va ser a l'oficina tècnica d'allò fa uns quants anys, potser 20. No vamos a hacernos daño, vamos a... Uns quants, uns pocs, ¿vale? I com no havia de venir, no? Doncs encantat i agraït de que hagueu comptat amb, personalment amb mi per explicar-vos quina és l'experiència de SEAT en aquesta ponència sobre robòtica col·laborativa. Que robòtica col·laborativa és alguna cosa que darrerament està una mica de moda, però que ja veureu que és una mica el que explicava la Merche abans, que en realitat és una aplicació intel·ligent i és una aplicació fent servir la tecnologia que tenim al nostre abast i l'anàlisi de les dades que tenim al nostre abast. Provaré també, perquè jo crec que és interessant, una mica el que deia l'Enrique, no? O sigui, provar de ser també una mica provocador, perquè al final jo crec que el que esteu fent aquí o el que jo crec que, o el que creiem que us pot interessar com a delegats de prevenció i com a delegats de personal interessats per la salut laboral dels vostres companys és obtenir respostes. Què és el que puc fer dintre l'empresa per millorar aquestes condicions de treball? ¿Vale? I seré deliberadament, ja us aviso, seré deliberadament provocador. ¿Vale? El primer, a veure si aconseguim superar els problemes tècnics. Tenim aquí un vídeo, aquí a l'icona aquesta, perfecta, molt bé. Vale, s'ha passat la diapo abans. És la diapo aquí. Bé, no es pot veure, bueno, doncs tiro milles. Vale? Aquest vídeo, ara mirarem a veure si es pot veure i si no us el vaig explicant, en realitat el que intentem transmetre-ho és que la robòtica col·laborativa és una cosa que existeix des de que existeix tenim sort. La robòtica en si mateixa. ¿Vale? Aquí el que veurem seran imatges de les instal·lacions de xapisteria, dels tallers de xapisteria de la fàbrica de Martorell, on avui dia doncs, treballen més de 200 robots fent tot tipus de tasques que, si tornem enrere, quan jo vaig començar com a tècnic de prevenció a la fàbrica de Zona Franca, on es feien elements mòbils, és a dir, portes i portons, d'aleshores, no? el primer model del SEAT León i el model de segona generació del SEAT Toledo, són operacions que feien persones. És a dir, per fabricar la porta d'un vehicle n'hi havien 3, 4, 5 quilles on hi havien grups de 10, 15, 20 treballadors que treballaven i manipulaven manualment i feien totes les operacions que esteu veient aquí. Aquí sí que és veritat que es veuen coses una mica més grans, es veuen laterals, es veuen mascarons, es veuen coses més grans, però coses tan més petites o més manegables com una porta davantera, per exemple, pot tenir un pes superior als 25 quilos en carcassa i en revestiment, i eren manipulades per persones. Per sort, òbviament, han transcorregut ben bé 18 i 19 anys d'aleshores, aquestes operacions han anat canviant i ara les fan aquest tipus de robots. Què hem aconseguit amb això? Hem aconseguit dues coses. Primer, hem aconseguit un increment de productivitat. I deixeu-me que comenci primer per la productivitat. ¿Vale? Perquè siguem realistes, l'ergonomia és un bon negoci. Si no hagués estat un bon negoci, l'empresa mai no hauria optat per incorporar aquestes solucions tecnològiques. Per tant, és un bon negoci. Segon, què hem aconseguit? I ara sí que parlem de persones i parlem de salut. Vam reduir substancialment, críticament, l'índex de sinistralitat per qüestions ergonòmiques, per moviments repetitius, per postures forçades, per aplicacions de força i també de seguretat. Perquè aquí treballem en xapa i això talla bastant.
Crec que aquí hi ha gent de SEAT, ho pot dir, vale? Ho pot dir tranquil·lament. Per tant, com a primer missatge provocador, vosaltres com a delegats de prevenció, si voleu, si espereu a convèncer els càrrecs de les vostres companyies, de que els directius de les vostres companyies, de que és un bon, és una bona idea, no, invertir invertir en ergonomia, penseu que els heu de dir que és un bon negoci i que no és una despesa de calés, és una inversió, i una inversió suposa un retorn en forma de què? En forma d'ingressos, d'increment de la productivitat, però també en forma de reducció de l'absentisme. Després hi tornaré amb aquest missatge. Vale? Clar, el títol de la ponència d'avui té a veure amb els robots col·laboratius. Ara, aquest d'aquí. Que són, ara, després hi ha un altre tipus de robots, no només aquests. Que són aquest tipus de braços que veieu aquí, que van començar a implantar-se a partir de, sobretot l'any 2010, van començar a desenvolupar-se, i que no fan una altra cosa que el mateix que feien els robots que hem vist abans, però més a prop. Més a prop nostre, més a prop dels treballadors, i per tant no, ja no hi ha una separació física necessàriament entre el que fan aquests robots i el que fem nosaltres. Som més petits, som més lleugers, permeten una interacció directa, ja no hi ha, no s'ha de fer un tancat amb uns enclavaments on no entri ningú i que s'aturi tota la instal·lació, etc. Ens permet compartir l'espai i sobretot som més barats també. Aquí ve, insisteixo, en el missatge de negoci. Som més barats que els robots industrials que heu vist abans. També tenen les seves limitacions. Després ja anirem. Vale? Aquests tipus de robots, si anem de la banda, vostra banda esquerra, cap a la banda dreta, veureu l'evolució de la robòtica aplicada a la robòtica col·laborativa. La interacció entre una persona, un ésser humà, amb aquest robot pot ser que no n'hi hagi, que hi hagi una separació física i per tant el robot faci la seva i el treballador, la treballadora, faci la seva, com el que veieu al vídeo del començament. Pot haver-hi una situació de cooperació en la qual la persona treballadora i el robot fan alguna feina molt concreta que els permet compartir el moment i el lloc en el que s'està elaborant aquesta producció, fins i tot una col·laboració en aquest que seria el cas tercer, és a dir, que el robot doni o prengui alguna peça o faci alguna operació o una observació, etc. La primera vegada que vam implantar o que vam provar d'implantar un robot col·laboratiu, jo crec que va ser cap a l'any 2017-2018 a la planta de SEAT del Prat, provàvem de fer, era una prova pilot, i provàvem d'alleugerir una fase del muntatge de les caixes de canvis, del mecanisme de les caixes de canvis, a partir d'una peça que se'n diu la corona, que és bastant pesada, que pesa entre 4 i 5 quilos aproximadament, i perquè us feu una idea, no? Una mica el que veieu amb els vídeos de l'Enric i de la Merche, o sigui, són operacions que potser en el dia s'han de fer 300 vegades. Això no vol dir que la faci una persona 300 vegades. De fet, una de les coses que fem a SEAT és rotar entre centres de treball en la mesura de les possibilitats. Ja us dic que de vegades l'absentisme ens impedeix fer-ho, això. Hem de reconèixer-ho. Vale? Per tant, ens interessa també com a companyia, ja us dic, apostar per això, invertir per això. Quan ho vam fer encara no estava, us confessaré que no estava encara massa implementada, no? La norma internacional, la ISO, que intenta regular el treball amb robots col·laboratius, i des del punt de vista tècnics, que per definició tenim certa aversió als riscos, vam tancar el robot, el vam aïllar, no acabàvem d'estar segurs ni estar tranquils amb el que feia. I ara us explicaré per què. Ara veureu per què, vale? Quan us pregunti què fan aquests robots i quins riscos ens generen. D'acord?
Jo us deia, aquest tipus de robòtica, de miniaturització dels robots industrials va començar aproximadament a l'any 2010. Cap al 2014 només hi havia dos fabricants a tot el món que feien aquest tipus de robot. I el 2018, de tots els robots implantats al món, només el 5% eren cobots, eren robots col·laboratius. L'evolució, podeu veure, que és espectacular. Sí, en qüestió de 5-6 anys s'ha passat de dos fabricants a 60 i d'una implementació de menys del 5% a aproximadament el 50%. Per lo que us deia, perquè són més barats, més fàcils de programar, bueno, més o menys, al final el software que fan servir més o menys són els mateixos. Però sí que és veritat que són fàcils de muntar, qualsevol que sigui una mica tech i és capaç de fer-ne servir, i són molt més assequibles que un robot industrial. I ara ve una pregunta, què fan els robots col·laboratius per nosaltres? Doncs res. Un robot col·laboratiu per si sol no fa res. ¿Vale? I ara em deixareu que us expliqui això, ¿vale? Que no us faci volar el cap amb aquesta afirmació. Un robot, us intentaré explicar, és un tipus, un debat tècnic, però us intentaré fer, diguem-ne, entenible. ¿Vale? Un robot no és una màquina. Un robot és una quasi-màquina. Una màquina ha de tenir una funció, ha de tenir un objectiu. El robot només, o el que hem vist aquí, el braç robotitzat, només es mou. ¿Vale? Per tant, el que pot fer per nosaltres és moure's. Punt. És així. Hem de parlar d'integrar, el que deia la Merche, no? Què fem, com impulsem, com fiquem aquesta tecnologia en un ecosistema que ens permeti obtenir una producció i ens permeti obtenir millors llocs de treball. A la realitat, el que poden arribar a fer són un munt de coses. Manipular càrregues, fer controls de qualitat. Un dels cobots que tenim instal·lat, crec que va ser sí, el taller 8, el tenim, el que té és un sensor òptic que permet mesurar la distància entre les portes i els elements mòbils i la carrosseria del cotxe, nosaltres li diem la franquícia, que són operacions que abans es feien amb galgues, vale, de plàstic, per mirar quins mil·límetres de separació n'hi havia i per tant fer l'ajust de les portes. Doncs això ara ho fa un robot amb un sensor òptic que permet mesurar aquesta distància. Poden fer treballs de soldadura, poden fer extraccions de material. Alguna vegada heu anat a alguna farmàcia i heu demanat un medicament i heu vist que la botiga actua, automàticament entra en funcionament un braç que va al prestatge, extreu el medicament i el posa gairebé al mostrador? Doncs això. Això és robòtica col·laborativa. Vale? Acabats de superfície, després veureu un exemple d'una aplicació que hem fet a SEA d'acabats de superfície. És a dir, els robots col·laboratius no fan res però poden fer de tot. De què depèn? De l'aplicació que jo li afegeixi. És a dir, el proveïdor del robot col·laboratiu em proporcionarà un braç i l'integrador, és a dir, qui integri aquest robot en el procés productiu, l'incorporarà doncs, una garra, una pinça, un cargolador, un punt de soldadura, un rodet, el que calgui per fer l'operació, diguem-ne, per integrar l'operació. ¿Vale? Us deia, bueno, no és una màquina, és veritat, no és una màquina, és una quasi-màquina. I per tant, coses que vosaltres heu de tenir en compte, com a delegats de prevenció, quan us trobeu amb les avaluacions de riscos laborals d'aquest tipus d'operació, és que no és possible fer l'avaluació de riscos laborals de la pròpia, del propi equip de treball entenent el braç robotitzat. S'ha d'avaluar de manera integral. És a dir, no es pot abstraure la tasca que fa el braç del seu entorn, de la peça amb la que està treballant, de l'aplicatiu concret que té muntat, etcètera, etcètera, etcètera. I hi ha coses que de vegades ens obliden els tècnics de prevenció, que no només s'ha d'avaluar l'operació concreta de treball, de producció, sinó que també s'ha d'avaluar com s'ha de fer la neteja, com s'ha de fer el manteniment, com s'ha de fer el desmuntatge, fins i tot. Això s'ha de tenir en compte, de vegades ens oblida.
Per això és important, jo crec que aquí, no sé si hi ha algú que hagi fet prevenció de riscos laborals o hagi estudiat algun dels graus que n'hi ha, és important tenir la ment oberta en aquest sentit. I s'ha d'avaluar holísticament. I, evidentment, tenint en compte la interacció amb la persona. Amb quina normativa? I ara comencem amb temes tècnics. No? Potser n'heu parlat amb algun... Bueno, jo és que amb quina metodologia aplico com a tècnic de prevenció? Hi ha algun real decret que digui com he d'avaluar la robòtica col·laborativa? No n'hi ha. Per tant, el propi legislador ja ens està dient que ens hem d'anar als principis generals de la prevenció de riscos laborals. Ho deia l'Enrique. No hem d'oblidar mai els principis de l'acció preventiva, que sobretot estan a la llei de prevenció, la 3195, article 15. Jo crec que els heu de conèixer. Eliminar el risc, avaluar el risc que no es pugui eliminar, etc, etc, etc. És important partir d'aquí. Vale? I evidentment el 3197, això també us interessa com a delegats de prevenció. 3197 el que diu és com s'ha de fer l'avaluació. I s'ha de fer abans de que comenci a treballar, abans de que comenci a posar-se en marxa el procés productiu. Per tant, això sí que ho podeu reclamar. Si dintre la col·laboració que cal que tinguem, perquè estem obligats a col·laborar amb l'empresari com a delegats de prevenció, dintre d'aquesta col·laboració, que evidentment ha de venir compensada amb transparència i amb informació, i cada cop més, ho deia la Merche, estem a indústria 4.0, és indústria del coneixement. Jo crec que abans estaves parlant i jo m'estava veient amb el que deies, escolta, un dels problemes que ens hem trobat és que els treballadors eren reacis a compartir les seves dades. Nosaltres, jo reconec, fa 15 anys teníem problemes per tant de fer filmacions de llocs de treball per poder fer avaluacions de riscos laborals de tipus ergonòmic. Per sort, hem evolucionat. Doncs això, aquesta flexibilitat, cal que vosaltres com a delegats de prevenció també la tingueu en compte. És a dir, dintre d'aquesta col·laboració, tingueu la ment oberta, col·laboreu i reclameu transparència en les dades, perquè això ens ajudarà a avançar. Tenim un repte molt important. O sigui, jo crec que en la que està caient no cal que expliqui la situació internacional, la situació que tenim, però no permet fer flors i violes. I al final estem contraponent un model de producció i un estil de vida europeu que es contraposa amb un estil de vida asiàtic o americà. I estem tots al mateix barco. I remem tots o no arribarem. D'acord? Per tant, tornant al tema, hem d'aplicar els principis generals de prevenció de riscos laborals, encara que no sigui una màquina, sí que podem aplicar el Reial Decret 1215 d'equip de treball, que ja ve a dir això que deia abans, no? Que s'ha de tenir en compte també el manteniment, la neteja, el desmuntatge, i sí que és veritat que hi ha una ISO que ens ajuda a fer-ho des de l'any 2016. Vale? Ens ajuda a fer aquest tipus d'integració. Sí, és veritat que la ISO, nosaltres som col·laboradors del CTN 81 també, i col·laborem amb la subcomissió d'ergonomia, i és veritat que van més ràpids que els legisladors, menys mal. La normativa, la normalització, és un fenomen molt europeu i és una cosa que hem de defensar. Però bueno, això és un missatge que... Vale. Quins riscos té un robot col·laboratiu? Doncs el que us deia, depèn del que faci, depèn amb el que treballi. Si treballa manipulant peces metàl·liques que siguin tallants, l'entorn i l'operació haurà de ser avaluada des del punt de vista de seguretat en el treball i s'haurà de tenir en compte el risc de tall, òbviament. Si treballa en manipulació de càrrecs amb útils d'ingravidesa, s'ha de tenir en compte la probabilitat o la possibilitat de que hi hagi una pèrdua de buit i pugui caure la peça, caigudes, cops per caigudes. Evidentment, derivat del moviment del braç, poden haver cops, poden haver ensopegades, tot i que us he de dir que aquest tipus de braços robotitzats són molt sensibles al tacte, o sigui, tan bon punt reben una petita sacsejada o un petit cop, de seguida es desactiven. Vale? O sigui, no apliquen una força massa gran com per generar una lesió important amb un treballador o una treballadora. De fet, hi ha aplicacions a les quals el que
que ens hem trobat a SEAT, no? Que el que hem hagut de fer és limitar l'àrea de treball del robot col·laboratiu, no per protegir la persona, sinó per protegir el robot, no? Perquè no passi ningú per allà i li doni el robot i caigui i per tant i paralitzi tota la línia. ¿Vale? O sigui, una mica, sembla un sense sentit, però és així. ¿Vale? Evidentment, s'han de mirar també, des d'aquest punt de vista holístic, quines són les condicions higièniques on es fa aquesta feina particular, si el robot fa aplicació d'algun producte químic que s'hagi de tenir en compte, si genera soroll, després veure un exemple, si genera vibracions, bueno, això és entra dintre de l'apartat de la higiene i també s'ha de tenir en compte pel tècnic que avaluï això. Evidentment, i és el tema de la sessió, ergonomia. I aquí jo crec que aquest tipus de dispositius ens ajuden a millorar molt i molt els llocs de treball, sense perdre de vista, i ara em referiré als riscos emergents. Però sí que he volgut posar, m'he volgut sortir una mica de, jo sóc així, del tema de la sessió i per parlar de psicosociologia. ¿Vale? Quines són les tres primeres causes d'absentisme laboral al nostre país? Tradicionalment, qüestions ergonòmiques. Dolors d'esquena, dolors de braç, dolors de cervicals. Al llarg de la vida d'un treballador o una treballadora, gairebé segur, es trobarà amb aquest tipus de patologia. Perquè una cosa sí que es pot discutir, cada cop és més prim la línia entre el que és laboral i el que no és laboral. I ara, quan parlem de psicosocials, més encara. És molt més difícil determinar, objectivar, si el resultat d'una lesió és conseqüència d'una determinada exposició a un risc o a unes condicions de treball determinat. Cada cop és més difícil. Amb seguretat era molt fàcil, amb higiene raonablement fàcil, amb ergonomia ja la cosa comencen a haver grans, àmplies zones de grisos, i segur que vosaltres esteu familiaritzats amb les determinacions de contingència i les guerres que s'han de tenir entre mútues d'accidents de treball, entre la seguretat social, perquè és difícil d'objectivar. O tens un bon equip de biomecànica que permeti fer un bon anàlisi de quina és la lesió, quin és l'origen del desencadenant, etc. O fins i tot la seguretat social no en té. És així. Doncs ara entrem en tema de psicosociologia. Més encara, és molt més difícil objectivar això. Des d'un punt de vista de salut, del concepte de salut, ens ha de donar igual. A les empreses els interessa, depèn de l'empresa, abans estava parlant amb la Merche, abans de sortir, i parlaven d'una cosa que és la gestió de l'envelliment. I us ho deia al començament, és un bon negoci invertir en salut dels treballadors. És un bon negoci invertir en ergonomia dels treballadors. Perquè si avui, setembre del 2022, tenim uns índexs d'absentisme per malaltia comú que estan a nivells rècords històrics a tota Espanya, si les empreses, i no ens hi convencem, no som capaços de convèncer les direccions que han de fer una bona gestió de l'envelliment, com estarà aquesta plantilla d'aquí 10 anys, d'aquí 15 anys, amb 10 anys més, jo ja a punt de jubilar-me, o desitjant jubilar-me, encara em faltarà mili, però bueno. Però és necessari fer-ho. I us deia, jo us preguntava, i quines són les causes d'absentisme? Evidentment, les ergonòmiques estan en primer lloc. Després estan les respiratòries, ¿vale? Refredats, grips, etc. I des de 2007 n'hi ha una tendència imparable que vam detectar a Alemanya, a través dels estudis de les seves mútues d'accidents de treball, que veiem, més o menys, històricament, els darrers 30 anys, tant l'ergonomia, els problemes ergonòmics com els temes respiratoris han anat variant, però dintre d'una mateixa línia. Però el 2007 comença a pujar una línia d'absentisme que s'origina per qüestions psicosocials. I acabo. ¿Vale? Per què us trec el tema psicosocials? Jo sempre faig la conya marinera que és el 2007, perquè va ser quan es va posar a la venda l'iPhone, el primer iPhone, i alguna cosa tindrà a dir amb això. Perquè com a tècnic de prevenció, quan hem de fer l'avaluació de la incorporació d'un cobot,
hem de tenir en compte la interacció persona-màquina, persona-tecnologia, i quan abans deia l'Enrique no hi hem de fer rotacions. Clar, però si jo roto entre una màquina o un robot amb una pantalla d'ordinador, potser no estic rotant. I això s'ha de tenir en compte també. I no ho hem de perdre de vista, són els riscos emergents. Dos exemples ràpids d'aplicacions de cobots. En el primer cas, una feina de neteja, de polit, del que són les taloneres dels cotxes, de restes de massilles estructurals o de punts de soldadura que abans l'havia de fer un treballador amb una treballadora amb un paper de vidre, fent un moviment repetitiu i aplicant certa força. Bueno, doncs ara la fa un cobot amb un abrasiu automàticament. O una altra, una aplicació, en aquest cas és el taller 10, una aplicació d'un rodet a les moldures dels baixos, en aquest cas del model Arona, que abans doncs, havia d'anar el treballador amb el rodet i anar passant i aplicant força perquè s'engrapés la peça al cotxe com d'un moment. Són dos exemples. ¿Vale? Bé, hi havia un parell de vídeos, però jo crec que ja la mama m'ha cridat l'atenció i jo seré obedient. Però eren dos exemples més d'aplicació de robòtica més enllà de lo que són els cobots o robots col·laboratius. I no sé si podem, mentrestant, es pot veure algú, que no ho veiem mentre m'acomiado, però són el que anomenem els AGVs, que s'apliquen sobretot per tema de moviment logístic. Són vehicles que funcionen sols, són autònoms. Quin és el risc més gran que tenim en un taller de producció? Pensareu. Doncs el risc d'atropellament. El moviment de peces és el que genera el risc més gran. ¿Vale? D'immediat, que pugui haver un accident greu. Això ens ajuda molt a reduir-ho. Això ens ajuda molt a reduir-ho, aquest tipus de tecnologia. No m'extenc més. Us agraeixo la paciència. L'important, penseu quin és el vostre paper com a delegats de prevenció, què podeu fer per millorar les condicions de treball dels vostres companys i les vostres companyes. I si teneu qualsevol dubte, no sé si després hi ha una ronda per consultes, doncs a la vostra disposició. Moltíssimes gràcies. Moltes. Moltes gràcies, Juanma. Has aclarit molt bé el funcionament dels cobots, per què i com s'ha de fer. A continuació, una de les principals mesures de prevenció per evitar la manipulació manual de càrregues, que és l'automatització. Per explicar-nos i posar-nos exemples, comptem amb Tawi, és una empresa sueca que nace con la vocación de mejorar la ergonomía en los procesos industriales. David Badía, economista y gerent de l'àrea de vendes, i Marc Oliver, enginyer i gerent de l'empresa, ens explicaran els diferents productes per la manipulació manual de càrregues que comercialitzen. Són dos, tenen poc temps. Moltes gràcies. Ve de prop, sisplau. Sí. Doncs bon dia. Primer lloc, moltes gràcies per donar-vos aquesta oportunitat de participar en aquesta jornada. Potser ja molts de vosaltres coneixeu els equips de manipulació que nosaltres distribuïm, comercialitzem. Vàrem començar a l'any 91 com AOG, érem distribuïdors del fabricant suec d'aquests equips. Actualment som part del grup PIEP, que és el propietari i és el fabricant dels equips de manipulació. Comento això perquè, si no m'equivoco, i això doncs, em podeu corregir els ergònoms, la llei de prevenció de riscos és de l'any 95 i estem a l'any 2022. I a l'any 95 jo crec que va sortir la llei i no es va començar a aplicar fins als 2000 i alguna cosa. No hi havia tècnics de prevenció i era la cultura una mica de les multinacionals que venien de fora que implementaven aquests equips. I moltes vegades el que diguéssim, el que feia implementar aquests equips era més aviat la productivitat, certa automatització, etc. etc. I nosaltres acostumem a dir, ja estem en el segle XXI, com és que avui en dia encara es manipulen càrregues amb esforç. No? La llei de prevenció ve a eliminar o reduir el risc al màxim, nosaltres el que volem també és eliminar l'esforç en la manipulació de càrregues. I avui en dia doncs, el nostre interlocutor principal és el tècnic de prevenció, mentre que fa més de 20 anys era l'enginyer, era el cap de producció, etc. etc. Per tant, benvingut sigui i benvinguda sigui aquesta jornada també. PIAP és una multinacional sueca.
Els suecs ja van començar l'any 80, els anys 80, a inventar l'equip de manipulació de càrregues per buit. PIAP ve de la tecnologia de buit i té tres divisions. La divisió d'automatització, que fa ventoses, garres, implements per aquests cobots que hem estat veient. Té la divisió de transport per buit, tot el que és transport de granulats, pols, etc., d'un dipòsit a un reactor, i la divisió de manipulació de càrregues, que en diuen Lifting Automation, que som nosaltres. I nosaltres estem aquí a Badalona, tenim un showroom i cobrim el que és Espanya i Portugal. Això... Va, bueno, això són les divisions. Nosaltres el que fem és posar la persona al centre. Quan parlem d'equips de manipulació de càrregues, el que fem és anar allà i salvant les distàncies, però una mica com qui va al metge a la consulta, després de segurament una anàlisi de prevenció per l'ergònom, doncs analitzem el lloc de treball i preguntem amb aquell treballador, amb aquell usuari o treballadors, quines necessitats té, quina tasca fa, etc. etc. Per incorporar l'equip dins del que és el procés i no al revés. Moltes vegades, i hauria de ser d'aquesta manera potser, quan una enginyeria concebeix una màquina de blister, per exemple, de la indústria farmacèutica, no pensen que hi ha una persona que haurà de carregar aquelles bobines. I és per això que nosaltres doncs, moltes vegades anem al darrere i ja potser estaria bé doncs, que quan tenim aquesta concepció del procés, com s'ha parlat, o de la màquina, doncs pensar ja en com es manipula aquella càrrega que hem de posar. Per molta automatització que hi hagi, i l'automatització ve de molts anys enrere, inclús abans que l'ergonomia, sempre seran necessàries les persones per manipular càrregues. Per què? Doncs perquè avui en dia els processos, i també degut a la tecnologia, han de ser molt flexibles. Vull dir, nosaltres estem demanant i fent comandes a través d'internet i no les demanem de palets sencers. Les demanem d'aquesta càrrega, l'altra, aquesta comanda, l'altra, són petites càrregues i al final s'ha de fer un picking. A la indústria de la farmàcia, per exemple, la matèria prima va... els lots que han de fer de producció és un bidó, quatre caixes, tres bobines, etc., etc. No és tota una producció continuada. La indústria alimentària, tot i que està bastant automatitzat, sempre hi haurà ingredients que s'han de posar a mà, etc., etc. I per tant, el que té sentit és que aquesta persona disposi dels mitjans per no fer cap esforç. I això, a més, és inclusiu, perquè no depenem de com és la persona. Qualsevol persona pot manipular càrregues. Vale, doncs seguim i ara ens centrarem una mica en el que nosaltres fem, en els equips que nosaltres podem aportar, les solucions que nosaltres podem aportar als processos productius per precisament evitar tots els problemes que portem parlant tot el matí, que són bàsicament les lesions musculoesquelètiques que ens explicava abans l'Enrique. Llavors, com ho fem? Nosaltres ho dividiríem en tres famílies. Tenim aquí, a la part esquerra, les solucions que són sistemes de manipulació per buit. Bàsicament, tenim un motor bomba, generem una sèrie de circuits per buit i amb una ventosa al final és com elevem la càrrega sense que l'usuari pateixi cap risc de lesions. Després tenim la segona família, que serien els polipastos, equips elèctrics també, que en aquest cas la majoria dels útils són mecànics, i per últim tenim allà al final els carretons, que tenen elevació elèctrica. Depenent de la ubicació, depenent del procés, depenent de l'operativa i depenent de la càrrega, escollirem un sistema o un altre. Però abans de centrar-nos en els equips, anem a veure el per què ho fem, quin és l'objectiu de tot això. Quan nosaltres, tècnics de prevenció, ens truquen i ens diuen mireu, teniu un problema perquè estem manipulant sacs i ho estem fent a mà. I el que volem solucionar aquí, bàsicament, és aquests tres punts. En primer lloc, i el més important i pel qual estem aquí, és l'ergonomia i la seguretat. Imagineu-vos, persones, indústria alimentària, com parlàvem abans, hem de fer una recepta de pa. Per fer pa necessitem molta farina, molta sal i aigua. La sal i sobretot la farina ve amb sacs de 25 quilos, com hem vist abans. I tens una hora i mitja per bolcar 1.000 quilos de farina, que ve en sacs de 25 quilos, en una tolva. Actualment, en la majoria
de llocs hi ha una persona que s'encarrega d'agafar els 25 quilos, deixar-los al reactor, obrir el sac i volcar-lo. Imagineu-vos, ja ho sabeu, la quantitat de riscos per l'ergonomia que té això per la persona que ho està fent. Bé, doncs amb un d'aquests equips, tots aquests riscos queden reduïts pràcticament a zero, perquè la força la farem amb el manipulador. Nosaltres el que farem és acompanyar, guiar el material des del punt d'origen, que seria el pàlet, al punt de destí, que seria la tolva. Aquesta millora en ergonomia, evidentment, suposa que tinguem una reducció importantíssima de tots els riscos, que tinguem una reducció de la fatiga també molt important i, per tant, ens permet conciliar molt més. Nosaltres, com l'Enrique, també estem a trepitgem moltes empreses, estem contínuament en diferents punts i moltes vegades, o quasi sempre, també anem a l'empresa un cop hem instal·lat l'equip per veure com estan anant, si els hi ha suposat la millora que buscaven, i moltes vegades el que et diuen és, hosti, doncs, arribo a casa i puc fer moltes coses que abans no podia fer. Arribo a casa i no em fa mal l'esquena, no em fan mal els braços, no m'he d'estar estirat al sofà descansant, sinó que puc, doncs, estar amb amics, estar amb família, amb fills, puc anar al gimnàs o puc fer altres coses perquè no m'he d'estar descansant tota la tarda perquè el dia següent he de tornar a carregar aquests 1.000 quilos de farina. Després, evidentment, la productivitat és un tema que no és menor i que no podem oblidar. Si nosaltres, amb aquests equips, a part de guanyar en ergonomia, guanyem en productivitat, és una inversió que justifica ràpidament i que caldrà donar molt poques explicacions. Llavors, com podem millorar la productivitat? Tornem a l'exemple d'abans. Quan nosaltres estem manipulant sacs, no ho fem al mateix ritme els primers 15 minuts del dia que encara estem frescos que els últims 15 minuts de la jornada que ja portem molts quilos carregats a les esquenes. Per tant, mentre que fent-ho a mà la productivitat es va reduint perquè la fatiga va augmentant, amb aquests equips la fatiga també té un paper, però és molt menor. Per tant, la productivitat es mantindrà molt més lineal que si ho fem a mà. Un altre punt a favor de la productivitat. Si estem parlant de càrregues de 25 quilos, normalment les fa una persona. Si estem parlant de càrregues que excedeixen els 25 quilos, poden ser 40, 50, 80 quilos, ja no ho haurien de fer dues persones i, en canvi, amb aquests equips ho pot fer només una persona. Per tant, aquí imagineu-vos, l'increment de la productivitat es duplica a l'instant. I després, un altre tema que tampoc és menor és la flexibilitat. Qualsevol persona d'aquesta sala, qualsevol persona de qualsevol empresa pot aixecar una caixa amb un manipulador per buit, perquè no necessitem força, no necessitem que la persona tingui unes condicions físiques concretes, que moltes vegades per aquestes tasques que hem d'aixecar 25-30 quilos, doncs acostumen a ser homes, segons l'alçada han de ser persones grans, si són joves, millors que grans, i tornem al tema que parlàvem abans, de que les plantilles van envellint. Amb aquests manipuladors això passa a segon terme. Això no importa, qualsevol persona, de qualsevol condició, pot manipular càrregues lleugeres. I ara amb el Marc seguirem parlant dels equips concrets que tenim. Fem un repàs una mica als equips existents. Tenim equips de manipulació per buit, són equips d'elevació que funcionen amb un motorbomba. Un motorbomba fa un buit, fa una depressió i això permet succionar la càrrega i elevar-la al mateix temps. Per tant, són equips ràpids, són equips fàcils d'utilitzar i per tant també l'aprenentatge és ràpid. No? Integrem ràpidament l'equip dins el nostre procés. Incorporar aquests equips també fa que a vegades es millorin els processos productius. Quan tu hi poses un element en un procés que sempre ha tingut les mateixes condicions, fa que aquell procés s'hagi de repensar i moltes vegades incorpora, a més d'aquesta millora, d'altres millores. Això ho estem veient avui en dia en el sector logístic, on hi ha molta manipulació de càrregues, on hi ha molta flexibilitat laboral, que fa doncs, que aquests processos millorin, es repensin i, per tant, doncs, millorin les condicions de treball. Cobrim sectors com que veurem els processos, alimentació, farma, logística, química, etc., allà on hi ha manipulació de càrregues manual. Podem elevar càrregues, doncs les típiques són caixes, bidons, sacs, taulons. A veure que no pa.
Carles. Ara sí. No sé si aquest vídeo el podem veure. Si no, el que els tenim tots al canal de YouTube, si mireu per tavi.com, tavi.com, teniu allà molts vídeos per veure. D'aquí seria el primer. Nosaltres el que acostumem a fer és, un cop definim la solució, oferim la possibilitat de fer una demostració. Portem un equip a la fàbrica en concret, al lloc de treball, per què? Perquè l'usuari el provi, el manipuli, etc. Perquè aquest equip no funciona sol i, per tant, la persona ha de decidir quin és el disseny de l'equip, ha de decidir quin tipus de nansa, per exemple, etc. etc. De fet, la empresa Tavi nos ofreció traernos unos ejemplos aquí, pero evidentemente no tenemos el forjado necesario para poder traer semejantes màquines. Ja teniu us passarem al canal de YouTube, que el podeu compartir i després, doncs, quan vulgueu, podeu mirar els vídeos, etc. etc. Si voleu, continuar amb la presentació per no allargar-ho. Ara en sortirà algun de la reina, potser d'Anglaterra, últimament està de moda. Bueno, també el que fem són elevadors tipus polipàs, no els típics polipàs de cadena, sinó polipàs de cable amb un mando ergonòmic per tasques que requereixen precisió però també rapidesa, i dissenyem tot el tipus d'utillatges, ja siguin mecànics, per buit, d'altres tecnologies, per adaptar-los a la càrrega en concret i a la manipulació que estem fent. Passem al següent. També més vídeos explicatius d'entorns, poden ser per garrafes, taulons, sacs, etc. Allà on no podem aplicar la tecnologia del buit, apliquem utillatges mecànics. Següent, sisplau. Va. Com a fabricants, fabriquem els equips de manipulació i fabriquem tot el que són les guies de suport per cobrir una àrea de treball, ja siguin ponts de translació, siguin braços, per treballar a cinta, a pallet, trasbassament de pallet a pallet, manipular càrregues de diferents cintes, paletitzats, etc. etc. Nosaltres, com a fabricants de tots els elements, el que fem és dissenyar tota la solució, no parlem de màquines, no parlem d'equips d'elevació, parlem de solucions adaptades sempre al lloc de treball. Aquesta és una de les últimes incorporacions a la gamma de solucions, és el Mobile Order Picker, que és un equip de picking autònom, fins ara, sobretot a logística, però també amb picking de matèries primes d'alimentació i farma, tot això es feia manualment i es fa manualment. Jo agafo el meu toro, la meva carretilla, em passejo pels passadissos i vaig agafant el que em diu l'iPad que tinc, que em diu has d'agafar aquesta càrrega, aquesta referència, que està a tal estanteria. Vas passejant i agafant-ho. Clar, això al cap del dia resulta en molts quilos de manipulació manual i o requereix molta rotació o requereix baixes laborals. El que hem fet és dissenyar aquest equip, que és l'equip de manipulació per buit autònom amb bateries, per acoplar-lo directament a qualsevol carretilla, toro, apilador, per poder fer tot el picking de les càrregues sense fer cap esforç. Per tant, la persona que està fent el picking amb l'equip de manipulació el pot fer perfectament sense esforç, sense riscos de lesió. Està funcionant, per exemple, amb fabricants de mobles, com hi ha un molt conegut, que també és suec, casualment, que dins dels seus magatzems ja està estandarditzant la solució del Mobile Order Picker, també altres empreses logístiques, però també, com us deia, qualsevol magatzem que ha de fer un picking de sacs, per exemple, per fer un lot productiu per alimentació o farma. Un altre vídeo que podeu veure a YouTube. I també tenim les carretilles elevadores elèctriques. Dius, al final això és un carretó, un carretó elevador elèctric, però aquí el que fem és posar qualsevol tipus d'utillatge per manipular caixes, sobretot bobines. Tenim càrrega de bobines amb blisters a la indústria farmacèutica, càrregues de bobines amb línies d'embotellat, càrregues de bobines amb sector alimentació, tota la zona de packaging. El manipulador carretó elevador elèctric, fixeu-vos què és. Al final és com una columna vertebral que substitueix la nostra perquè ell faci l'esforç i no el fem nosaltres. I per tant és una eina de treball que incorporem, que nosaltres dirigim com si fos un cotxe, i ens ajuda a que
eliminem tota aquella càrrega de pes de la bobina o digue-li sacs, si has de bucar sacs en un reactor, etc, etc. Al final, també els dissenyadors de maquinària, buscant productivitat, fan bobines que ja passen els 25 quilos, no? Per a evitar canvis de màquina, canvis de format, etc, etc, doncs fem unes bobines de 100 quilos, 150... Com es manipulen aquestes bobines al final? Doncs requereixen equips d'aquest tipus, perquè si no, al final el que es fa és, escolta'm, avisa els de manteniment que estan més forts i que ells dos pugin la bobina. No té sentit tot això, no? És el que comentàvem una mica abans, que és posar la persona al centre i després repensar el procés productiu. A YouTube també tindreu més vídeos explicatius. I actualment el que estem fent és dissenyar equips, també parlant de la indústria 4.0, que incorporin més tecnologia, que siguin menys mecànics, que siguin, incorporin més electrònica, però sobretot pensat perquè sigui encara més fàcil de fer-lo servir, més útil, més per l'usuari, i que encaixi millor en el sistema. Pensant en que, recordeu que no tot es pot automatitzar i per tant sempre necessitarem equips de manipulació de càrrega si volem substituir l'esforç, i aquests equips hauran d'anar incorporant aquella tecnologia per incorporar dades o el que sigui. Vale, vistos els equips, veurem ara en quines indústries treballem, que com us podeu imaginar al final són equips molt transversals, per tant es poden utilitzar en pràcticament totes les indústries, perquè en pràcticament tots els sectors manipulem càrregues de forma manual. Per tant, són unes solucions molt genèriques que podem aplicar a molts sectors diferents. Però sí que és veritat que tenim quatre sectors on, per la naturalesa del procés, doncs es dona que es manipulen càrregues manualment de forma molt habitual i en diferents punts del procés. Comencem per la indústria alimentària. Aquí veieu el que podria ser un procés de producció normal dintre de la indústria alimentària. Comencem rebent la matèria prima, la rebem amb un camió, la podem rebre o bé paletitzada o cada cop més a granel. Per què cada cop més? Perquè el transport cada cop és més car, i quan carreguem el camió a granel sense pàlets, doncs ens hi cap un 20-30% més. Per tant, la tendència és que cada cop hi hagi més descargues de contenidor a granel. Tenim una solució específica que també fa pocs anys que hem desenvolupat, que és un manipulador per buit com els que hem vist, però que podem introduir dintre del contenidor per poder buidar-lo també sense haver de fer cap esforç. Després, un cop tenim tota la matèria fora, l'hem de classificar i l'hem d'emmagatzemar. Això moltes vegades també suposa que hi hagi trasbassaments de pàlets a pàlets. A la indústria alimentària es pot donar per dos motius. En primer lloc, perquè estem fent una recepta, per exemple, pel pa, com parlàvem abans, i necessitarem 300 sacs de farina, 25 sacs de sal i 3 sacs de diferents tipus d'additius. Doncs això, en lloc que hi hagi una persona anant al magatzem i agafant els diferents tipus de sacs, doncs tindrem el manipulador per buit, que deia abans el Marc, que és l'autònom, que va amb bateries, i l'utilitzarem per fer el picking sense haver de castigar l'esquena. Després, en una altra ocasió es pot donar quan a la indústria alimentària rebem la matèria prima amb pàlets de fusta i hem de fer el trasbàs a pàlets de plàstic o a pàlets d'inox per poder accedir a les zones netes de producció. Un cop ja estem a dins, tots aquests sacs que hem estat piquejant abans els hem de ficar al reactor. Tornem a l'exemple d'abans. En lloc que hi hagi una persona ajupint-se, agafant el sac, carregant-lo i abocant-lo dintre del reactor, doncs utilitzarem un manipulador perquè aquest esforç quedi reduït a zero. I després, ens agradi o no, pràcticament tot el que comprem està envasat en plàstic. I tot aquest plàstic ve en formats de bobines. Aquestes bobines pesen de 20 a 180 quilos. 20 quilos, si estiguessin aquí de més, encara podríem parlar-ne de si ho fem manualment o no, però si ja parlem de 20 quilos a 1,60 m, 1,70 m, 1,80 m d'alçada, aquí ja se'ns complica. I si ja parlem de 40, 50, 100 quilos, imagineu-vos fer-ho a mà. Llavors, anirem aquí i amb un carretó ho elevarem elèctricament, ho voltejarem, i la persona que estigui encarregada d'aquesta operació no patirà ni de l'esquena ni dels braços i reduirà sensiblement el risc de lesions.
I després, un cop ja ho tenim tot, normalment el producte final ve amb caixes, perquè quan enviem als grans distribuïdors no enviem un paquet, sinó que enviem una caixa amb molts paquets. Això s'haurà de paletitzar. Hi ha ocasions en les que els paletitzadors són totalment automatitzats, però hi ha ocasions en les que això no és possible, per diferents motius que ara tampoc entrarem. Llavors podem ficar un manipulador de caixes per buit. Igual que en tots els processos anteriors, el que guanyarem és importantíssim ergonomia i seguretat, perquè la persona farà tot el paletitzat sense cap mena d'esforç, i inclús també a nivell postural. Abans, Enric, parlaves de que el que guanyes per una banda ho pots arribar a perdre de l'altra, però també tenim configuracions que ens permeten arribar a paletitzar caixes o arribar a despaletitzar amb mantenint sempre una posició ergonòmica de les nostres mans, i així evitem també treballar per sobre dels ombros alhora que evitem carregar pes. Després, un altre sector també importantíssim per nosaltres, David, és... Recorda. Vale, rapidíssim. El sector logístic. Aquí és un cas flagrant, perquè sector logístic, bàsicament, el que fem és moure caixes contínuament. No produïm, l'únic que fem és descarregar contenidors, igual que abans, aquí veieu l'interior del contenidor, classifiquem, fem picking i enviem. Aquí és manipulació constant de caixes. Llavors, també estarem a la indústria farmacèutica i la indústria química, que les particularitats de la farmacèutica és un tema de materials, haurà de ser tot amb inox, els punts del procés on ho mourem seran similars, també mourem molt bidó, i a la indústria química és el tema àtex, atmosferes explosives, perquè estem manipulant materials inflamables. També tenim solucions per aquest tipus d'equips. Després, nosaltres també com a fabricants estem a Badalona i ens encarreguem de tot el tema de postventa, de recanvis i de manteniments preventius. Aquí teniu una sèrie de referències dels clients que tenim arreu del món, i ja està. Moltíssimes gràcies. Un exemple més de qüestió de quines pràctiques podem fer per millorar l'ergonomia a les nostres empreses. A continuació, Berenguer Alert, d'Iturri, és el responsable de la indústria de l'empresa Iturri, especialistes en vehicles, vestuari, equipament de protecció industrial, emergències, defensa i forces armades i sanitat. Berenguer és economista amb més de 20 anys treballant en l'àmbit de la seguretat i la prevenció i més de 10 anys gestionant els processos per la delegació de Catalunya en Iturri en qüestions d'ergonomia, protecció de les persones i des de fa uns anys amb els exoesquelets. Per això compartirà el seu coneixement amb tots nosaltres i també volem agrair la seva disposició perquè ens ha posat a la nostra disposició els exoesquelets que després ens provarem al taller. Moltes gràcies, Berenguer. Moltes gràcies. Gràcies per aquesta jornada a l'UGT. Pues sí, han vingut aquí 5 dels 6 exoesqueletos que estem comercialitzant. Hi han de molta mena, ja que ara explicarem. Bàsicament, venim a explicar que els exoesquelets són una realitat. Fa des del 2016 que estem fent implementacions reals, ja són més de 100 implementacions i ho estem fent en més de 6 països. Bàsicament, trobem primer qui som. Som el grup Iturri. Nosaltres som un grup que es dediquem a lo que és la protecció de les persones. Estem dividits en 4 unitats de negoci. Per un cantó estem destinats a el que serien emergències, tot el que és el SEM, serveis mèdics, bombers, defensa, indústria i finalment l'entorn sanitari. Com a Iturri estem a més de 17 països. Sisplau, una mica més a prop, gràcies. Vale, canvio la mà millor, ara millor. Estem a més de 17 països, amb fàbriques pròpies. Som els principals fabricants de vestuari a nivell nacional i dintre dels 5 primers a nivell europeu. També som fabricants del que són vehicles de bombers dintre de l'àmbit de l'entorn del contraincendis, i després també toquem tota la part, diguéssim, de protecció col·lectiva, que seria tot el tema de la protecció de les infraestructures, no? Iturri aquest any ha fet 75 anys. Tenim uns 12.000 clients i actualment ja som 1.700 treballadors que, com us dèiem, ens dediquem a el que és la protecció de persones.
estem girant en torn uns 340 milions d'euros i la central aquí a Espanya s'ubica a Sevilla. Nosaltres amb l'equip que hem vingut d'Iturri estem aquí a Catalunya, Montcada i Reixac, i a Tarragona, que són tenim les dues delegacions aquí a Catalunya. Bueno, ara ja entrarem en el que és un exoesquelet. Vale, un exoesquelet és un equip que porta un usuari, que ara doncs, amb el taller pràctic tindrà l'oportunitat de provar aquests 5 equips que hem portat, i el que fa és proporcionar una assistència física per realitzar el que seria la tasca de treball. No? És una assistència que pot ser passiva, que no, ajuda, no té cap tipus d'ajut electrònica ni en bateria, pot ser totalment pneumàtica, física, sense cap tipus d'element electrònic. De què es protegeixen els exoesquelets? Els exoesquelets es protegeixen, bàsicament, l'hem comentat abans els nostres companys, postures inadequades i manipulació de càrregues, que seria possiblement l'exoesquelet que té més implementació amb el que hem anomenat últimament. Vale. Us he comentat, exoesquelets hi han de dos tipus. Els primers exoesquelets, com sabeu, venen de l'entorn mèdic, tot el que serien rehabilitacions. Després van passar a el que serien els cíborgs, que també ho han comentat, que serien exoesquelets militars. I els últims exoesquelets que han començat a arribar s'apliquen en l'entorn laboral. Aleshores, poden ser de dos sistemes, poden ser passius, que funcionen amb la nostra pròpia energia i que poden mitigar el trastorn musculoesquelètic depenent les medicions que podem fer, i després actius, els actius els que ja porten una font externa en forma de bateria que ens ajuden en aquesta tasca assistencial per fer la tasca laboral. No sé si va aquest vídeo. Això és un vídeo d'una implementació que s'està fent a l'Hospital Virgen del Rocío a Sevilla. Bueno, també com ho comentàvem, deuen estar penjades la presentació al portal d'UGT i podreu descarregar els diferents links que hi ha. Vale. Ara us presentarem cada tipus d'exoesquelets que hem portat. Val? Hi ha diferents fabricants, també ho comentava el company de SEAT. Varen començar a l'any 2010-2013 vora uns 10 fabricants d'exoesquelets de diferents tipus, sobretot fabricants americans, i ja, ara actualment pues, el número ha augmentat, lògicament, i doncs, hi ha fabricants asiàtics, europeus i de tot el món. No? El primer exoesquelet que presentarem és l'Skelex, que és un fabricant holandès, en el qual ens ajuda a mitigar el que serien els trastorns musculoesquelètics del que seria la part dels braços. Vale? Després de la nostra presentació i quan acabi la jornada, com tindrem un taller, vindrà un col·laborador de l'empresa Thyssen, l'Ernesto, que gratament s'ha ofert a nivell voluntari, pujarà aquí i cada un dels meus companys posarem un exoesquelet de cada tipus i així veureu prèviament a fer el taller el seu funcionament. Bueno, això són aplicacions sobretot a la indústria de l'automòbil i l'aeroespacial, com Airbus. Aquest exoesquelet Skelex va néixer com a joint venture amb Airbus i aquí veiem les implementacions que ajuden a mitigar l'esforç dels braços amb aquest dispositiu. També la indústria alimentària, el que són pesos per sobre de la cintura cap amunt, ajuden a poder pues, transportar aquests pesos per sota dels 25 quilos per mitigar l'esforç pertinent. Una altra aplicació, que també ho comentaven els companys de PIAP, cada vegada més ens trobem en contenidors amb molta més càrrega del que venien abans paletitzats pel tema del transport,
i el que seria la pròpia treure el que seria el material dels contenidors també ajuda. En aquest cas és un exemple de Mango, l'empresa textil, on la roba ve penjada i després les persones agafen les perxes amb tota la roba, no, que ve, i la situa en aquests rails per poder fer-ho d'una manera més assistencial, com dèiem abans. Aquest és un exoesquelet que seria un suport addicional a l'esquelex, que és cervical. Serien també per ajudar amb tasques que la persona està tota l'estona amb el coll inclinat cap a dalt, doncs ens ajuda a poder tindre una millor... no atacar tant el que seria la part cervical. No? Val, aquest és el Noni, fabricant austríac. Aquest bàsicament és un exoesquelet que el que et fa és amb tasques amb bipedestació prolongada, que són més de 4 hores d'una manera assentada, ens ajuda, diguéssim, a mitigar doncs, els efectes que puguin portar aquest tipus de tasca. En aquest cas, el meu company, que el podreu també ara parlar amb ell quan fem el taller pràctic, demà i demà passat estem a l'Hospital de Pamplona, en quiròfan, i estem fent ja amb una tercera fase, perquè després explicarem quines fases són importants a l'hora de fer una implementació. Ja estarem en una tercera fase, que és una fase ja pilot, després d'haver fet una fase de sensacions, una segona fase d'avaluació ergonòmica, una fase següent de medició, i aquesta ja seria la fase final de pilot abans d'una implementació. Comentàvem el meu company, en Víctor Casaeva, i el Fiedric, que ve de Colònia, estaran 2 dies amb els companys de l'Hospital de Navarra a quiròfan, que s'estan moltes hores, com sabeu, sentats fent operacions, amb l'ajuda d'aquest Noni, mitigar l'impacte amb el que serien les parts inferiors. Això és la part, diguéssim, d'imatges de la implementació prèvia que es va fer. També la indústria farmacèutica, a la indústria del reciclatge, vale, té que veure molt bé quina és l'aplicació important. Aquest és l'Iron Hand, és l'únic exoesquelet actiu que comercialitzem, és de fabricant suec, val, i el que veieu aquí, i veureu el link, és un guà electrònic que porta aquesta noia, porta una motxilla, que el que et fa amb una bateria externa et fa diguéssim, agafar amb la mà un pes important. Ja pot ser doncs, una eina de treball que pesi considerablement, ja pot ser amb una implementació que estem també en el sector del vidre, al poder agafar una planxa de vidre de cert pes i portar-ho cap a una altra zona. Val? I és un equip que cada vegada més estem tenint més implementacions. Aquest seria l'estrella dels exoesquelets en quant a implementació, que seria l'Evo. L'Evo és un fabricant holandès i és l'exoesquelet lumbar, el que ens ajuda doncs, a dintre del TME. Sabeu que de les primeres causes seria el que és la lesió lumbar, i el que et fa és mitigar un tant per cent del dia a dia amb aquella inclinació, ja sigui manipulació de càrrega, ja sigui moviment repetitiu, que carreguem directament sobre la part lumbar, mitigar, segons les medicions que puguem fer, amb l'ús d'aquest exoesquelet. També el portem i el podreu provar. De fet, aquest exoesquelet, el fabricant, ja té la nova versió que ja ha estat certificat com a EPI. Vale, això també creiem que és important, perquè dintre del món dels exoesquelets podem dir que és el primer EPI que ja ha arribat. No sé si m'he passat abans una. No.
Vale. Aquest és l'exoesquelet de mà o de pulgar, és el Prexer. El Prexer és una joint venture entre l'Institut Fraunhofer de Stuttgart i Turri, amb personal enginyers que tenim desplaçats en l'institut, on juntament també amb el grup Volkswagen i amb altres, empreses automobilístiques, hem desenvolupat el primer exoesquelet de pulgar, el que et fa tasques sobretot de pulsació i de clipat, molt extès a la indústria de l'automoció, ens ajuda a previndre l'artrosis pulgar, també el portem per si el voleu provar, i és molt, molt fàcil d'utilitzar i realment ajuda a aquest tipus de mitigació del TME. No? Finalment, estem parlant de noves tecnologies, 4.0. Tot això pot ser molt interessant i molt, diguéssim, subjectiu. Nosaltres el 4.0 l'entenem en dues maneres de conviure. No? Per un cantó, lògicament, tot el que seria noves tecnologies, dades, medicions, però no ens oblidem, també el que és tota la part col·laborativa. Sense una implementació real, una implementació on els treballadors se sentin que sigui una eina que els ajudarà, que es fagin tots els testos, totes les proves suficients i adequades, l'exoesquelet al final no tindrà èxit. Val? És molt important la col·laboració de tothom, tant de les dades, però sobretot també de posar a disposició dels treballadors i d'aquest lloc la seva participació. Sense ells l'èxit no està assegurat. Aleshores, dintre del que seria les noves tecnologies vinculades amb la implementació dels exoesquelets, ho ha comentat també la companya la Mercedes amb l'Institut Biomecànica, que tenen molta experiència i tenen aquest tipus de projectes molt avançats. Aquí us presentem un altre que es diu Escama, és de la Universitat de Saragossa, i el que ha fet és medir d'una manera com si fos, diguéssim, amb sensòrica. El que medim és la tasca real, imagineu, no? Una manipulació de càrrega sense exoesquelet i amb exoesquelet. D'aquesta manera, el que fa és, primer, simular de manera real, amb dades tangibles, quines són les seves càrregues en els seus diferents parts del cos. Es veu quina és la càrrega que té aquest, sense l'exoesquelet, i automàticament fem aquest moviment amb l'ús de l'exoesquelet. D'aquesta manera es podrà comparar si millora o es queda igual o empitjora la seva implementació. Bueno, això són els anàlisis que es fan amb exos i sense, vale? Anàlisis primer detallats de sense, per exemple, aquest és un punt on havia una càrrega important a la part lumbar. Aquest mètode ho fem, hem començat amb l'Evo, amb el lumbar, però ja s'està començant també a fer les mesures amb l'esquelex. Vale? Bueno, vaig passant per veure. I aquí, bueno, són les conclusions d'aquesta empresa que va fer aquest anàlisi, val? I es veu, doncs, la millora d'un 12% sobre la càrrega lumbar que estava en vermell clarament per poder, diguéssim, tindre la millora, no? Bueno, hi ha diferents referències. I això és tot. Suposo ara qui vulgui, no? Després de la jornada ens veurem, vindrà l'Ernesto, farem les proves i aleshores el que hem fet és hem posat a tres ubicacions diferents per fer el taller els exoesquelets. Aquí estarà l'Evo, que és el d'esquena, i el Prexer, el de dit. A l'altra banda de la sala estarà l'esquelex, el de braços, i a la sala adjacent estarà el Noni amb els dos companys que també estaran allà fent suport. Moltes gràcies.
Moltes gràcies, Berenguer. Estem ansiosos per provar-nos els exoesquelets. Abans de tot, m'agradaria també que tuvierais en consideración que desde la UGT de Cataluña trabajamos en ergonomía, llevamos trabajando en ergonomía desde hace muchos años y tenemos unas tenemos diferentes guías en las que también, además de todas las cuestiones de nuevas tecnologías que están haciendo ellos, que podéis vosotros utilizar para autoevaluar, como por ejemplo esta, que de hecho es una guía que hicimos en que se hizo en colaboración con CNEA, que es son tres guías, una para identificación, otra para evaluación y otra para aplicación de medidas preventivas. Y os podéis hacer un autodiagnóstico. No sirve como una evaluación de riesgos, pero sirve para justificar ante vuestras empresas que necesitáis una evaluación de riesgos para saber en qué nivel de riesgos estáis. Siguiente, por favor. Esto es una guía en la que se explicaban las diferentes metodologías de evaluación de riesgos. Por cierto, sale el IBV en su momento. Gracias. Sale la vuestra, la principal, la primera. Las nuevas tecnologías no se recogían. Es una guía que tiene unos cuantos años, pero en lo que es tanto manipulación manual de cargas, movimientos repetitivos, posturas forzadas, da ideas generales de cómo se tienen que hacer estas evaluaciones. Después aplicaremos otras tecnologías de realidad virtual, etcétera, etcétera, pero la definitiva, lo que es cómo se cuentan los riesgos, estamos hablando de lo mismo. En la campaña en Conta hicimos un artículo sobre el cómo se tienen que aplicar e integrar los cobots dentro de las empresas. También lo podéis encontrar en la página web, en la sección campañas, en la campaña en Conta. Es una serie de artículos que hacemos de diferentes temas en profundidad y en este caso tenéis el punto de vista sindical de cómo se tiene que hacer una implantación de los cobots y exactamente lo mismo. En la página web encontraríais una guía sobre exoesqueletos y cómo es que se tiene que hacer su integración como delegados de prevención, cómo tenéis que actuar en la implantación de un exoesqueleto en el caso de que se quiera implantar por parte de la empresa o que vosotros seáis propositivos para poder implantar esta herramienta, además de las otras muchas que hemos escuchado hoy y nos han dado como ejemplos. ¿Tenéis alguna pregunta que sea general? Si tuvierais alguna pregunta específica, acordaros, desde la UTPRL o desde vuestras federaciones, atendemos a las consultas específicas que tengáis en un momento determinado de una consulta que solo sirva para vuestra empresa. Pero si tenéis alguna consulta ahora que queréis hacerles, alguna duda, habéis explicado muy bien, por lo que veo. Pues muchísimas gracias. Damos un fuerte aplauso a todos ellos. Prácticamente todos los ponentes han comentado los problemas, tampoco sería problemas, es las cuestiones de la industria 4.0 y las cuestiones laborales que se han hecho. A continuación, José Pasada, secretario de Políticas Sectoriales y Transición Justa, nos explicará qué queremos decir cuando hablamos de la industria 4.0 y las implicaciones laborales que pueden tener la automatización y la digitalización que está haciendo la UGT. Estos temas que quedaban candentes y en el aire en las anteriores. Gracias, José. Buenos días. ¿Se oye? ¿Ahora? Sí. Bueno, buenos días. Llevamos toda la mañana hablando de nuevas tecnologías y riesgos que se originan en el mundo del trabajo. Unos riesgos que son los que pretendemos evitar con determinadas tecnologías y con la con la implementación de esas tecnologías, pero también hay otra serie de riesgos asociados que se originan como consecuencia de la utilización de esas nuevas tecnologías y también alguien apuntaba a eso.
Lo fundamental para intentar evitarlo, y lo comentaba Enrique, me ha gustado porque hablaba de tutelar la tecnología, ¿no? Y yo creo que aquí es donde está la clave. Entonces, nosotros desde el punto de vista sindical, en principio esto estaba previsto que fuera visión sindical de la industria 4.0, pero como veis, afecta a muchos más sectores. Por lo tanto, al final estamos hablando realmente la visión sindical que tendríamos sobre lo que es el trabajo 4.0. Veréis que las diapositivas tienen mucha información. No entraré al detalle en toda la información que hay, pero sí que era interesante que, como se os van a pasar las presentaciones, dispusierais de ella para ver, luego poder consultar lo que queráis y poder ampliar información. Creo que es interesante, primero, que hagamos una introducción. Ya se ha hablado mucho de qué tecnologías hay. Hablar también de los datos que tiene, el impacto que tiene en el empleo, la utilización de las nuevas tecnologías en general. ¿Cuáles son las ocupaciones que se verían más afectadas? Los sectores. Algunos datos de la situación actual, es decir, todo esto que hemos estado viendo esta mañana en muchas empresas ya se está viendo, en otras no, porque hay cierta tecnología que no se ve, como es el uso de los datos, pero eso prácticamente en todas las empresas ya se está utilizando. Y luego, ¿cuáles serían la acción sindical y algunas conclusiones que serían interesantes? Aquí veis algunas de las tecnologías que hemos estado viendo de lo que sería el trabajo 4.0, ¿no? Estaríamos hablando en muchas de ellas de automatización, y cuando cruzamos lo que es la automatización y además tenemos la extracción de datos a través de sensórica y la utilización de esos datos, estaríamos hablando de lo que sería la digitalización, que al final es la mezcla de varias de estas tecnologías de las que hemos venido hablando. ¿Cuál sería el impacto en la ocupación? No vamos a entrar en si destruye o crea empleo. Posiblemente estamos ante una transformación. Habrá determinados puestos de trabajo que desaparecerán, como los conocemos hoy, y habrá una transformación a otros. Pero sí que es interesante, y aquí tenéis algunos de los estudios que hay de la afectación que tendría esa transformación en los puestos de trabajo, y estamos hablando de transformación y cómo se automatizarán los puestos de trabajo. Hablamos de millones de personas, millones de puestos de trabajo los que se verían afectados. Aquí vemos, ya os digo, diferentes de distintos organismos, que muchos de ellos no son precisamente sospechosos de ser muy sindicales, ¿no? Pero al final estamos hablando de una transformación que se está produciendo en el mundo del trabajo como consecuencia de la aplicación de esas nuevas, que hablamos nuevas, pero al final son tecnologías que se van mejorando, ¿no? Y se van haciendo distintas aplicaciones. ¿Cómo afectaría esto en Cataluña? Uno de los pocos estudios que hay concreto sobre el impacto que tendría en Cataluña es uno que se hizo dentro del Observatorio de Industria, que hablaba del riesgo de automatización en España y en Cataluña, y se hace por una mezcla de varios de estos estudios internacionales. Estamos viendo que de los puestos de trabajo con riesgo bajo de automatización tenemos el 30%, pero fijaros que tenemos más de un 70% que estarían en riesgo medio y elevado. ¿Qué quiere decir? Eso no quiere decir que seamos luditas, que cojamos un palo y le estemos dando las tecnologías, sino que lo que quiere decir es que tenemos que estar preparados para esta transformación. ¿Cuáles serían las ocupaciones que se verían afectadas? Pues ya veis que son muy diversas. Aquí tendríamos en un lado las que tienen mayor riesgo de automatización o de digitalización y otras con una menor probabilidad, pero tenemos muchísimos sectores aquí implicados, con lo cual es un tema bastante transversal y que nos debe de preocupar no solamente en la industria, sino en otros sectores. ¿Y qué empleos se verían afectados? Vemos que todos van a sufrir una transformación. Los de más alta cualificación estaríamos en la situación actual, que sería el pico, se iría ensanchando la situación intermedia y luego lo que conseguiríamos o lo que se iría haciendo sería una inversión de la pirámide. Lo que decimos, ¿en cuántos sectores? Pues más allá de los tradicionales, aquí vemos que ya la parte creativa, digamos, de la utilización de los robots y de las nuevas tecnologías, pues pasan desde pues la música, la pintura, trabajos en hostelería, atención a cliente. Incluso el otro día me llamó la atención una noticia que había de cómo se atendía en urgencias en un hospital de Madrid a través de una pantalla. Es decir, aquí detrás sí que había una persona, pero no sabemos qué habrá cuando pase el tiempo. Bien, ¿en qué sectores, ¿no? Y al final decimos, bueno, puede afectar mucho en la industria, sí, pero fijaros, por ejemplo, en el sector bancario. Y estos son tres expedientes concretos de tres entidades bancarias que hicieron expedientes en el 2021. Fijaros lo que aparece en las causas del ERE. La digitalización está transformando el sector,
menos uso de oficina y mayores canales remotos. La transformación digital, la automatización. Es decir, esto ya es un tema que no lo vamos a encontrar. Más allá de la implementación, ya no lo vamos a encontrar a hechos consumados. Nosotros aquí lo que hemos pedido en el Pacto Nacional de Industria es que, por ejemplo, todo lo que son ayudas vinculadas a la automatización y digitalización que hace la Generalitat de Cataluña dentro del pacto, se incluyan unas cláusulas sociales en las cuales se tenga que evaluar el impacto que tiene sobre el empleo. Es decir, no basta que yo pida dinero público o una ayuda pública para hacer una automatización o una digitalización, sino que dentro de la documentación que se pida a esas empresas se le exija una memoria explicativa de cuál es el impacto que tendrá sobre el empleo. Es decir, ¿tendrá un impacto transformador? ¿Cuántos puestos de trabajo pueden desaparecer? ¿Qué alternativas se le va a dar a esas personas? ¿Y cómo se va a formar a aquellas personas para que se adapten a esa nueva realidad? Y que eso sea obligatorio a la hora de poder presentarse y tener acceso a esas ayudas. Porque si no, nos podemos encontrar que una ayuda pública sirva al final para que dentro de un ERE nos encontremos que hay que hacer una amortización de puestos de trabajo debido a ese proceso de digitalización o automatización. Realmente, ¿qué velocidad llevamos? Es decir, ¿está el capital humano preparado para este reto? Pues aquí vemos que la encuesta DESI, que es una encuesta europea sobre el desarrollo de las capacidades y de los elementos de digitalización, y dentro del bloque 1, que es el de capital humano, hay 4 bloques. A nivel general ocupamos el séptimo puesto a nivel europeo. A nivel de capital humano estamos en el 10º, con lo cual eso nos hace pensar que realmente, bueno, vemos que hay mucho recorrido todavía para mejorar las competencias digitales que nos permitan adaptarnos a estas nuevas tecnologías que muchas de ellas, como decía, terminan siendo digitales. Aquí vemos si hay demanda, pues demanda de especialistas en TIC, datos del año 2021, y vemos que sí que, bueno, hay incluso una caída en determinados aspectos sobre el año 2020. Esto es la diferencia entre 2020 y 2021. Es decir, que sí que se está produciendo esta transformación, aunque quizás no a la velocidad que inicialmente pensábamos que se iba a producir. Y aquí veis cuál es la inversión que hacen las empresas en estas tecnologías, ¿no? Y veis que la evolución, es decir, en estas 6 tecnologías, por ejemplo, en todas ha evolucionado, es el último informe que tenemos, es 2019 del barómetro de innovación de la empresa catalana, y vemos que todas las tecnologías han subido. Algunas de ellas hemos estado hablando a lo largo de la mañana, y que veáis que sí que hay una inversión por parte de las empresas en esta dirección. Cuando vemos si realmente estamos participando en esa automatización, en esa implementación de las nuevas tecnologías y cómo puede afectar en el trabajo, esto es una encuesta que se hizo a delegados y delegadas de UGT, que hicimos en torno, porque teníamos varias ramas de respuesta, pero hay más de 300 respuestas, y vemos que en la mayoría de los casos se están utilizando nuevas tecnologías, pero en cambio en pocos sitios se está teniendo en cuenta la participación de las personas trabajadoras en su implementación. Por lo tanto, partimos de que esa tutorización que comentaba Enrique no se está haciendo. Como decía, no solamente afecta a nivel de ERES, sino que también nos está afectando incluso en despidos individuales, ¿no? Y aquí tenemos algún ejemplo de cómo hay sentencias ya que hablan sobre el empleo como causa de despido, la digitalización o el uso de las nuevas tecnologías, ¿no? Aquí hay una sentencia que dice: la mera competitividad de la empresa no es suficiente para validar un despido objetivo por causas técnicas. Significa reducir un derecho para aumentar la libertad de la empresa, ¿no? Es decir, esto también puede ser un argumento a la hora de nosotros defender que más allá de lo que marca la ley debemos de tener una participación activa en todos los procesos que se produzcan para evitar esta externalidad negativa que tiene también la aplicación de las tecnologías, ¿no? Bien, ¿qué podemos hacer? Claro, la idea es regular cómo podemos tutelar estos procesos. Ya tenemos acuerdos interprofesionales. Aquí hay
un acuerdo europeo, acuerdo marco de interlocutores sociales europeos sobre la digitalización, firmado por patronales y sindicatos a nivel europeo, que marca temas muy importantes como es la elaboración de un protocolo a la hora de implementar estas tecnologías. Y alguien lo decía, previo a ponerlo en práctica. Si lo hago después de ponerlo en práctica, el daño posiblemente ya está hecho y tendremos que ver cómo lo minimizamos, ¿no? Hay que evitar el riesgo y, por tanto, es importante anticiparnos. A nivel de Cataluña, lo que estamos haciendo es, a través de la IC, de la Cora Interprofesional de Cataluña, hemos creado una comisión de digitalización, que lo que hemos hecho ha sido una parte importante. La Cora Interprofesional se está renegociando todo, está cumplido, la patronal en determinados aspectos está bastante intransigente y no hay manera de avanzar, pero lo que hemos hecho ha sido desgajar distintos temas, el tema de igualdad, el tema de prevención, digitalización y formación, para tratarlo en una comisión aparte y elevar los acuerdos a los que alcanzáramos a la mesa de coordinación de la IC para que pasen a formar parte del acuerdo. Por tanto, ya tenemos un acuerdo que no es ejecutivo porque pasará a formar parte de la IC, pero va en la línea de lo que os decía, del acuerdo marco europeo. Y dice cosas tan interesantes como estas, ¿no? El impacto sobre la ocupación de la innovación y las nuevas tecnologías, ¿no? En cada momento evaluar el SEO impacta sobre la ocupación, sobre las condiciones de trabajo y sobre las necesidades de formación y adaptación de las personas trabajadoras. Y la parte de abajo es interesante porque es el protocolo que se tendría que seguir. Este acuerdo interprofesional, lo que tenemos que discutir es si determinados aspectos, es decir, el acuerdo interprofesional siempre tiene carácter obligacional, es decir, obliga a las partes que negocian los convenios colectivos. Pero estamos intentando que en determinados aspectos, y uno de ellos es el de digitalización, tuviera carácter normativo. ¿Qué quiere decir? Que si conseguimos que tenga carácter normativo, cualquier convenio colectivo tendrá que cumplir como requisito indispensable para poder cumplir o pasar el trámite de legalidad, el recoger este tema. Es decir, recoger un apartado específico en cuanto a innovación y nuevas tecnologías. Y aquí, una parte muy importante sería esto, y aquí la participación de la representación legal de las personas trabajadoras, que deberían de recibir la información necesaria para participar de manera efectiva siguiendo una serie de fases en la implementación de estas tecnologías. También tocamos en ese mismo apartado el tema de formación y competencias digitales, que es básico. Estamos diciendo que para poder afrontar esos cambios necesitamos formación profesional continua a lo largo de toda la vida laboral para poder adaptarnos. La prevención de riesgos laborales, que se ha hablado, en lo que llevamos hablando toda la mañana, es fundamental. Sobre todo hemos visto que para el desarrollo de los robots colaborativos fue fundamental esa ISO que hablaba de, al interactuar, evitar el riesgo que tenía con las personas trabajadoras. El impacto de la inteligencia artificial, ya sabéis que el artículo 64 del estatuto recoge que cuando haya cuando se utilice inteligencia artificial para determinados procesos que tengan un impacto sobre el empleo, se debe de informar a la representación legal de las personas trabajadoras y hacer un proceso de información y consulta con ellas antes de la implementación. Por lo tanto, también se recogería en ese acuerdo interprofesional. Y luego tenemos otros aspectos, como es el uso de las herramientas digitales, la protección y tratamiento de datos. Y luego hay otros temas, aunque no lo hemos tratado en esta comisión, que irían relacionados con el teletrabajo y la desconexión digital. Bueno, esto que es fundamental, que hoy día es básico, porque todas las empresas recopilan datos y tenemos que garantizar el derecho a la desconexión, por un lado, pero también la intimidad y los dispositivos, la intimidad de la grabación de la imagen y sonido y la intimidad y geolocalización. Y todo esto está garantizado en el reglamento y en una ley orgánica. Por tanto, los convenios colectivos, si conseguimos tener el AIC con esa base normativa u obligacional que nos marque qué sería lo que deberíamos de incluir en esta materia dentro de los convenios colectivos, pero básicamente sería hablar de formación continua para adaptarnos a esas nuevas tecnologías. Y aquí hay una página web que ha puesto en marcha la UGT, donde se pueden hacer cursos online sobre temas digitales. Informar y negociar, es decir,
procedimientos de información y negociación con la representación legal de las personas trabajadoras. Un tema importante que es ampliar el ámbito de aplicación de los convenios colectivos. Muchos de los convenios colectivos, el ámbito de aplicación lo tenemos desde hace años y no lo tocamos. Hay que incluir ahí necesariamente que el trabajo, por ejemplo, en plataforma se incluya también. Es decir, el trabajo en plataforma es una herramienta para llevar a cabo el trabajo, pero los trabajadores que desarrollen ese trabajo a través de las plataformas también deberían estar incluidas en esos convenios colectivos. Y eso a veces genera un vacío que podemos solucionar a través de la negociación colectiva. Todo el tema del teletrabajo y una serie de nuevos derechos digitales que muchos van vinculados, como os decía, con el tratamiento de los datos, que también es importante tener en cuenta. El uso de los datos, y tenemos en cuenta que aquí hay la ley orgánica que habla sobre los derechos digitales, que dice que los convenios colectivos podrán establecer garantías adicionales a los derechos y libertades relacionados con el tratamiento de los datos, y el artículo 88 del reglamento también de protección de datos. El uso de los algoritmos, como decía, el artículo 64.4 ya recoge que nos tienen que dar información, pero al final tiene que ser una información que permita interpretarla para ver cuál va a ser la afectación real que va a tener sobre las personas trabajadoras. La brecha digital de género, que se puede generar también, porque aquí en materia de género también hay una brecha digital importante, la utilización de las tecnologías de la información y la comunicación, y la elaboración de un mapa de riesgos. Y el mapa de riesgos es importante porque significa que determinadas tecnologías tienen un riesgo que es inasumible y, por tanto, no se podrían implementar. Hay buenas prácticas ya en materia de negociación colectiva. Siempre se pone de ejemplo este convenio, que desgraciadamente es un sector que está sufriendo mucho con el tema de la digitalización, ¿no? Y el convenio estatal de banca, por ejemplo, el artículo 80 recoge derechos digitales, como el derecho a la desconexión digital y laboral, derecho a la intimidad y uso de dispositivos digitales en el ámbito laboral, derecho a la intimidad en los fondos frente a los usos de los dispositivos de videovigilancia, el derecho a la educación y derecho ante la inteligencia artificial, ¿no? Que dice, dicha información como mínimo abarcará los datos que nutren los algoritmos, la lógica de funcionamiento y la evaluación de los resultados. El tema de la prevención de riesgos laborales, que lo llevamos diciendo, es una buena vía para forzar la negociación, porque aquí sí que tenemos, y ya estamos en ley básica, estamos hablando de que en diversos artículos te habla de que ante la introducción de las nuevas tecnologías, con la debida antelación, debe de informarse a la representación legal de las personas trabajadoras para poder ver cuál es su impacto. Y ahora os pongo un vídeo, por favor. Mientras que está el vídeo, fijaros sobre todo, es un vídeo de 2 minutos y lo mejor viene al final, ¿vale? Fijaros en este vídeo, hoy parece que tenemos, con el tema de las panaderías, parece que tenemos hoy fijación, pero es un vídeo de una promoción de una empresa que estaba en redes sociales, donde hay un proceso de panificación de una empresa, y sobre todo, yo mientras voy a ir despidiéndome, para que veáis un poco, cuando las cosas no se hacen con la participación debida, cuál puede ser el papel que tienen los trabajadores dentro de esta línea totalmente automatizada, posiblemente digitalizada, muy productiva, posiblemente, pero cómo, veréis ahora después, puede afectar también a los trabajadores. Bueno, yo aprovecho ya también para despedirme, después os pondré las fuentes de informes de UGT que tenemos en las páginas web, donde podéis obtener más información sobre estos temas. Y bueno, y que sobre todo cualquier tema que tengáis, por favor, apoyaros en nosotros, que a través de la oficina o a través de también a nivel confederal tenemos gente que está actuando en estos temas de digitalización, podemos echaros una mano. Entonces, sigue todo el proceso, un proceso totalmente mecanizado, como os decía, seguramente que todo digitalizado, y el papel que al final tienen aquí las personas, se ha visto algún botón de parada, sigue sin verse ninguna persona, y al final pues vemos que las personas ocupan un lugar que para nada han tenido en cuenta mientras que se hacía el proceso de digitalización. Ya viene. Este es el papel que tienen las personas en este proceso. Es decir, está generándole otros nuevos riesgos, ¿eh? ¿Los ergónomos algo que decir? Creo que el video habla por sí solo. ¿Eh?
Por lo tanto, seguro que si se hubiera tenido la participación de las personas trabajadoras, esta línea no se habría automatizado de esta forma. Bueno, pues nada, muchas gracias y si tenéis cualquier pregunta, cualquier cosa. ¿Alguna consulta? ¿Alguna duda? Pues muchísimas gracias. Damos paso a la clausura de Camín Ros. Gracias. Tant com veieu, part artesanal, no us ho creieu, eh? És només el... Bé, bueno, primer de tot felicitar a l'àrea externa i a l'àmbit de la salut laboral per l'organització d'aquesta jornada, però jo crec que és important. És important sindicalment i amb la salut laboral, com en tants altres aspectes, fa molts anys que hi treballem i tindre doncs, un treball continu i continuat, no? I que com ja altres vegades m'haureu escoltat quan parlem en jornades de l'àmbit de la salut laboral, no? Que la salut laboral no només és la sinistralitat laboral, per desgràcia en aquests moments estan creixent els accidents mortals a la feina, s'ha de seguir denunciant i s'ha de seguir treballant, però no només és això. La salut laboral des de fa dos anys no només és Covid, no? Però sí que hem d'aprofitar les diverses onades que hi han pogut haver perquè la salut laboral es quedi de manera integral a les empreses. Ara està agafant certa dimensió la salut mental, els problemes de salut mental, que és bo, no? Com, i sembla per a alguna gent com si s'haguessin descobert ara, no? És a dir, com si el de putejar la feina, perquè al final el del mugging i totes les coses que et puteja la feina, eh? Que tens un superior que te putea, ja està, i a partir d'aquí doncs, et poden sortir malalties professionals i mentals, i ara sembla que s'ha descobert el món. Bé, ja fa molt temps doncs, que és una de les malalties doncs, més productes. I quanta gent no ha acabat agafant la baixa? Producte, evidentment, a vegades de situacions personals, però de la suma de tot plegat, i moltes vegades el que desencadena és doncs, aquelles 8 hores, si tenim contracte de jornada completa, que estem a la feina, no? I que també tenim doncs, una situació doncs, en aquest cas que ens acaba provocant aquestes situacions de malalties professionals i que no és allò tan fàcil que es diu no, pren-t'ho amb més calma, no? Ja està, eh? És la... I per dintre es pensa com si jo no ho estigués provant, no? Que no m'afectés doncs, que pugui tindre algun tipus d'estrès doncs, provocat a la feina i que t'acabi provocant d'altres malalties doncs, també en l'entorn personal i familiar. I aquest rotllo és per dir que l'altre gran tema que sempre ha passat són els problemes d'ergonomia. És veritat que com que tens este nombre tan raro, no? Ergonomia moltes vegades potser la gent si li preguntem no sap el que vol dir, no? Però problemes derivats de com treballem n'hi han hagut sempre, no? I per tant, el tema de l'ergonomia és un tema central. Jo ja en sabia, però ho vaig descobrir fa molts anys. No? Ara estava pensant l'any i no me'n recordo quin va ser el primer any. Quan era secretari de Política Sindical, hi havia a la FIA, una federació que es deia FIA, hi havia el Juan Bravo, no? I la gent de CNEA ja col·laboraven en aquesta federació, no? I es van presentar. Juan Bravo va col·laborar durant una època a la secretaria en l'àmbit de salut laboral i van ser com van començar, no? Aquestes guies són de llavors, no? I he pensat, mira, també demostrar que fem treball continu i permanent i que tenim un fons, no? També doncs, en aquests àmbits és important, no? I com, i acabo el rotllo perquè pugueu anar a fer el taller pràctic, jo me quedo entre los lumbares i cervicals, està adoptant quin és el que jo necessitaria. Situar doncs, que la tecnologia, no? Una mica com ens explicava el Passades, no? La tecnologia ha d'estar al servei de la millora dels sistemes de producció i de la millora del treball. La tecnologia no pot anar en detriment i no pot anar contra les nostres condicions de treball. Tant per situacions doncs, que acabi destruint el lloc de treball i no hi hagi alternatives, si entreu ara doncs, en una fàbrica d'automoció, anava a dir una de tèxtil però ja quasi no en queden, doncs veurem que estan digitalitzades i no estan digitalitzades des de que es va començar a posar de moda la indústria 4.0 i la digitalització. És un procés continu, l'evolució
tecnològica, si no estaríem doncs, com a la revolució industrial, no? El 1700, el 1800, i d'allà va néixer el sindicalisme, no? A partir del que ens putejaven i del que ens explotàvem, ens vam unir, no?, tots els sectors i vam crear el sindicalisme de classe per combatre doncs, aquella revolució industrial, que després vam aconseguir que aquella revolució industrial pogués anar creant millors condicions de treball, pogués ser un element tractor de nous drets. El dret a les vacances el tenim des del 32 a la Segona República, no?, fruit també d'aquestes situacions, del treball doncs, a les empreses, a les indústries, i tot ha anat evolucionant, no?, i al final l'objectiu és treballar millor, per tant, que la tecnologia estigui al servei de treballar millor, treballar menys, que per cert vam celebrar 100 anys de la jornada laboral de 8 hores, potser després de 100 anys ja tocaria baixar la jornada, no?, per tant, treballar menys, i evidentment el que falta, cobrar més, no? Aquesta és l'evolució, però si ho mirem, encara que sembli tan pam, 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 aquesta és l'evolució de la història. El problema és que portem quasi 2 dècades que anem enrere, no?, i que les tecnologies, i especialment el bitxuguet, que es diu algoritme, no?, en lloc de facilitar millors condicions de treball, en lloc de facilitar elements de reciclatge, no?, i creació de nous llocs de treball, doncs destrueix i puteja, no?, el cas doncs de més famosos, no?, però n'hi ha molts altres, amb el bitxuguet de l'algoritme. Ara veuràs Google com, què em dirà d'aquí una estona, no?, quan m'estigui escoltant, no?, el cas de Glovo o del repartiment dels riders. Escolta, això ja es va inventar. Ja es deia Telepizza, Pizza Hut i no sé quantes coses. I et portaven la pizza a casa, però no anava en detriment. Que, evidentment, aquell conveni col·lectiu haurien de cobrar més. Allò, però no hi havia l'explotació laboral que després s'ha creat. És a dir, portar el menjar a casa o altres coses a tindre un cost. No pot ser que et portin una cosa per un euro perquè aquí algú falla. Què falla? Les condicions de treball. Falla les condicions de treball, falla que si estan desconnectats del bitxo perden la roda. Per tant, és un exemple extrem. Us passaré un altre exemple que és una mica polèmic, però si anem a la base, el dels taxistes, els Ubers i els Cabifys. Des del punt de vista de les condicions de treball, no entro en l'altre, en les llicències del taxi i tot això, que són derivats, les condicions per una persona contractada que porti un taxi o que porti un Uber, un Cabify, és el mateix conveni col·lectiu. Hem de fer que aquell conveni col·lectiu sigui millor. Tant, és un exemple, per no dir que tot lo nou és dolent, com en la majoria dels casos sí, no? Per tant, i tenim l'exemple aquest que us deia del repartiment. Per tant, la tecnologia, no? Això, jo pensava quan anàvem a visitar empreses principis del 2000 i por ahí, que hi havia molta sinistralitat perquè les proteccions de la indústria, no? La gent deia, hòstia, quin pal, no? Si jo abans treballava sense la protecció, no? Ara la gent, la majoria, treballa en la protecció, no? Per tant, ara veure això, dius, hòstia, quin pal portar això, no? Però potser si va bé i es va adaptant la tecnologia al servei de la millora del treball, això ens ajudarà, no?, a que puguem tindre unes millors condicions de treball. Deia rotllo que us estic fotent, però bueno, com que m'agrada arribar abans, no?, doncs vaig escoltant i em vaig animant, no? Seguiu en aquest treball, seguim en el treball de millors condicions de treball, que no només és pujada de salaris, que també, que és important i més en la situació que estem. Aneu esmolant perquè estem preparant doncs, les mobilitzacions doncs, per aquesta tardor, no?, per poder pressionar, per arribar a un acord a nivell salarial que suposi doncs, poder recuperar poder adquisitiu davant de la situació que estem, però no deixeu de treballar per la salut i per l'economia de les companyes i companys dels vostres llocs de treball. Moltes gràcies i bona jornada. Ara, sí. Molt bé. Doncs, si quieres presentar. Sí, a continuación comenzaremos el taller. Haremos una primera presentación aquí de cómo se prueban los 3 exoesqueletos. Tenemos un voluntario. Gracias. Muchísimas gracias al voluntario para que...
y Berenguer nos explicará cada uno de ellos cómo se pone, las sensaciones que dan, etcétera. Gracias, Ernesto. Muy bien, pues vamos a empezar, si os parece, por el Skelex, que sería el de brazos. Sí, no, el primero, porque él lo puede ver. Muy bien. Sí, como os decía, este es el de brazos, fabricante holandés. Tiene un peso que, como habíamos comentado, en los exoesqueletos desde el 2015-16 han ido mejorando, y este precisamente ha pasado de 4,5 kilos a casi, no llega ni a 3 kilos, es muy ligero, lo llaman el Flex 360, y es como una mochilita, la verdad, es muy ligero. Le va a ayudar a Ernesto a lo que serían las maniobras en brazos, sobre todo en posición vertical. Sí. Sigue hacia atrás también para que vean también la estructura. Exactamente. Luego hay una regulación de brazos donde te regula la fuerza en cada uno de los brazos, pasando de 1 kilo a 4 kilos por brazo. Con lo cual también podemos regular que un brazo esté desactivado y otro pues tenga una potencia adecuada a lo que sirva, ¿no? Sensación. Es cómodo, pesa poco, parecía más engorroso, pero no, es bastante cómodo. Sí, es para trabajos sobre todo de altura. Hay trabajos también de pintura. Limpieza, se está utilizando por ejemplo en el sector ferroviario en Alemania, en la empresa alemana de trenes, como la Renfe de aquí, para lo que es el mantenimiento de los vagones. Bueno, pues este ya visto. Ahora, sí, quitamos el Skelex. Lo hemos dicho también en las ponencias, los exoesqueletos, primero, lógicamente, la evaluación prima, ¿no?, en poder adecuar el puesto de trabajo, en incluso incorporar otras medidas, pues como pueden ser los polipastos, y hay posiciones que el exoesqueleto es una muy buena solución, ¿no? Pero siempre, ahora actualmente estamos viendo en el último de las fases. Sí. Ahora probamos, si os parece, el AEVO, que sería el de el lumbar. Posiciones de inclinación que van de los 15 grados hasta los 45 grados de inclinación, movimientos repetitivos, muy implementado en el sector logístico para manipulaciones de carga. Posiciones que también hay cierta inclinación de grados, como comentábamos los compañeros en el sector hospitalario. También es muy sencillo su colocación, en menos de un minuto se coloca, a diferencia del Skelex, que podemos graduar en un mismo exoesqueleto las diferentes tallas. El AEVO tiene un juego de varillas que va por tallas, que dependiendo la estatura de la persona, pues tienes hasta 4 tallas distintas, ¿vale? Entonces también, bueno, este simplemente es para trabajo, sí que es te inclino un momento, sí, ¿vale? Notarás que aquí te queda más ligero, ¿vale? Y lo que es la fuerza, en vez del impacto en la parte de vertebral 100%, pues se mitiga en la parte delantera. Esta es la versión 2.6, no hemos traído la última versión, que es la que os comentábamos, que ya es un EPI, donde la fuerza en el pecho, sobre todo para las mujeres, pues se mitiga porque se ha convertido en un arnés, ¿vale? Con lo cual la fuerza recae simplemente en cintura y en brazos. Este básicamente es cuando hacemos posición de cogida de carga, ¿vale? El impacto directamente
se tiene que medir, pero los estudios de electromiografía dan entre un 20 y un 35% de mitigación en la carga lumbar. Esto día a día, lógicamente, puede prevenir pues la lumbalgia, ¿no? Ya os digo, esta versión es la anterior a la actual. Se sigue vendiendo porque también es muy llevadera. Podemos también desactivar el exoesqueleto por aquí y por aquí para poder andar más tranquilamente, subir escaleras, ¿vale? Imaginaros en zonas de picking donde pues se tiene que hacer mucha manipulación y las personas tienen que andar continuamente, y luego cuando lo quieras activar para hacer esa manipulación, simplemente por un lado y por otro ya queda activado el exoesqueleto. Aplicaciones aquí en Cataluña, hicimos en su día, antes de la pandemia, la aplicación en Nissan, en la planta de recambios, donde las personas con traspaleta electrónica tenían que hacer el picking en la traspaleta, les ayuda a esa manipulación. Sí. Mira, sin quitarte el Evo, si le quieres poner, Friedrich, el Prexer, que sería el exoesqueleto también pasivo, de momento lo que hemos presentado son totalmente pasivos. Este es el de pulgar, para empresas de automoción o empresas que tengan tareas de clipado continuo. Un desarrollo realizado por el Instituto Fraunhofer y Turri para prevenir la artrosis pulgar, ¿vale? Con movimientos repetitivos al final del día, lógicamente las lesiones, hay prominencias de la parte de la muñeca, y este exoesqueleto lo que te evita es el mitigar que haya esa artrosis tan prematura a lo largo de los movimientos. Fácil de utilizar y es un desarrollo que en este caso se ha realizado con el grupo Volkswagen. ¿Perdona? Ah, vale. Bien, vamos a probar ahora el Noni. Bueno, vamos exactamente. Sí, tal cual. Este es en plan cyborg. Sí, sí. Perdona, Jorge, si te quieres poner. Sí, subes arriba. Mira, no. Vale. Sí, subo. Sí. Es un accesorio que incorporamos a la parte cervical. Ya pues se puede utilizar tanto en el AEVO como en el Skelex. Por ejemplo, en la industria aeroespacial y automoción, en tareas donde hay un movimiento, una postura inclinada. Sí, básicamente lo que nos ayuda es a acomodar la parte cervical y que no tengas apoyo, vamos. Es un tema, también es regulable porque es en plan mochila. ¿Vale? Dependiendo pues la fuerza que se quiera incorporar, el poder tener ese amoldarlo. Sí, ¿no? Bueno, ahora vamos sacando los exos. Y el último probaremos el Noni, que mañana, como os comentaba, se va al hospital de Pamplona. Van a entrar en un quirófano dos equipos en operaciones muy duraderas. Ya están en una fase muy final. El Noni, no sé si es porque al final son por posiciones de mucha duración sentado. También es el que habéis visto, todos los exoesqueletos son rápidos de llevar. Este es el que tiene más tiempo a la hora de colocar. Noni es fabricante austriaco. Esta es la última versión también, como os hemos comentado. Todos los exoesqueletos han ido evolucionando y ahora nos encontramos con equipos que, depende del puesto de trabajo, se comportan perfectamente, ¿no?
desde la empresa Iturri, con el equipo de ergonomía, nos ayudan a realizar las implementaciones. Primero se pasa por un proceso de consultoría, como os he comentado, y de mediciones, un piloto, y luego ya se seleccionan los equipos para la implementación en el puesto de trabajo. Magia, no estoy... El NONI está pensado para esas posiciones de prestación prolongada, más de 4 horas, pero también hay aplicaciones, como el caso de Siemens en Alemania, donde se requiere mucha inclinación en el puesto de trabajo para una manipulación de una maquinaria y tener cerca lo que son herramientas, ¿vale? Pero que al final el puesto de trabajo requiere estar sentado, ¿no? Va muy bien, sí, perfecto. Muy bien. Esto básicamente, claro, lo normal. Bueno, si yo puedo poner una banqueta, ya tengo la solución, sí. Pasa que hay muchos sitios que una banqueta pues no es no aplica, ¿no? También, este, a diferencia del AEVO, que es el único que iría por tallas a nivel como accesorios, el NONI lo podemos adaptar a cualquier estatura, ¿vale? Tiene, pues perdón, gracias. Tiene también la posición aquí de las tallas, ¿vale? Con lo cual, con una formación previa, se pueden utilizar según la estatura. Pues muchas gracias, Ernesto. Gracias a vosotros, un placer. Nos vemos ahora. Vale. Sí.